Bé, mentre m'acaben d'arribar la gent, comencem. Si us sembla, així som puntuals i acabarem també a l'hora. Pels que no em coneixeu, sóc l'Enric Coll, tècnic de la Secretaria Tècnica de la Xarxa de Ciutats i Pobles cap a la Sostenibilitat, que és una associació de municipis, d'ens locals, que presidim i dinamitzem des de la Diputació de Barcelona, però que el seu abast és tot Catalunya. Hi ha ajuntaments i consells comarcals d'arreu de Catalunya i les quatre diputacions, la Generalitat com a membre observador, l'àrea metropolitana, per tant, una mica tot el món local, i som presents per compartir experiències i treballar en temes de sostenibilitat. I un dels temes que estem treballant els darrers anys doncs, és el de l'economia circular. Portem 3-4 anys fent tallers i en un d'aquests tallers vam conèixer la Montse Monedero del Consell General de Cambres de Catalunya i fruit d'aquest treball o d'aquest coneixement mutu i d'anar veient que els nostres camins convergien, no, doncs neix la jornada d'avui. D'acord? Per tant, doncs, en primer lloc, doncs, agraïts perquè us hagi interessat per ser aquí. El treball que hem anat fent els últims anys amb economia circular, tant des de la xarxa i amb el suport de la Diputació, sempre l'hem enfocat en que el sobretot dels ajuntaments, i sigueu presents tant els referents dels àmbits de medi ambient, gestió de residus, però també des de l'àmbit de promoció econòmica, perquè entenem que el concepte que entenem d'economia circular integra com a mínim les dues potes, i si no estaríem parlant d'altres coses, d'acord? I per tant, una mica amb aquesta vocació, doncs avui aquí sou segurament d'àmbits diferents, fins i tot representants d'algunes empreses. El tema de l'economia circular, i en concret un dels elements dins del cicle, que és la simbiosi industrial, doncs l'hem anat treballant. Tenim previst també durant aquest 2021 fer uns tallers de formació pels ajuntaments en temes de simbiosi, però ja hem anat coneixent diverses experiències, que avui molts de vosaltres aquí sou presents, i amb de la conversa doncs, amb la Montse és això, aquesta jornada de presentar-vos aquest projecte per part del Consell de Cambres i, sobretot, està molt pensat la jornada d'avui això per ens locals, per ajuntaments, consells comarcals, consorcis de gestió de residus, perquè el que no volíem era no només explicar el projecte, sinó que algunes experiències ja municipals o comarcals us expliquessin com l'han integrat i com l'utilitzen ja en la seva estratègia d'economia circular i de simbiosi industrial. I, per tant, veiéssiu aplicacions concretes de com fer-ho i com integrar-ho. És a dir, el que no volem és que simplement conegueu un recurs que us adheriu, el pengeu en un racó de la web i allà quedi oblidat, sinó que això formi part de la vostra acció i del vostre treball en l'àmbit de la gestió de residus, simbiosi, treballar amb polígons d'activitat econòmica, etcètera, etcètera. D'acord? Aquí teniu el programa d'avui i, per tant, donaré pas doncs, immediatament a la Montse Monedero, del Consell General de Cambres, per fer la presentació i després ja em deien els casos pràctics. D'acord? Doncs fins ara. Hola, bon dia. Soc la Montse Monedero del Consell General de Cambres i, en primer lloc, bueno, agrair molt a la xarxa de pobles i ciutats sostenibles i a la Diputació de Barcelona, l'Enric Coll i el Santi Macià, que també sé que és el que ha estat apretant per darrere, bueno, per permetre'ns poder explicar aquesta eina, que la borsa de subproductes, que no és nova, existeix des de 1992 aquí a Catalunya, però li estem donant pues, una nova vida, no? perquè sigui una eina realment útil i estratègica i que tothom la pugui fer servir. No? És una eina pública promocionada per l'Agència de Residus i el Departament de Territori i Sostenibilitat. Llavors, bueno, és d'abast públic i l'hem de fer. T'ha anat el micro, Montse, em sembla. Sí, és veritat. Ara? Ara em sentiu? Sí, ara sí. Vale. Veieu la presentació? Sí. Sí? Vale. Vale. Jo soc treballo al Consell General de Cambres, que el Consell General de Cambres és una cambra regional de tot Catalunya que federa les 13 cambres de comerç que hi ha a Catalunya. Jo dins del Consell de Cambres soc la responsable de la borsa de subproductes i us vinc a explicar la borsa de subproductes i la integració que hem fet de l'ús d'aquesta borsa de subproductes en tot el territori a través de l'instrument Porta Residu Recurs. Les borses de subproductes, una mica ens anem cap als orígens, no? I
i on existeixen. No? No és només un producte català, un producte nacional, sinó que és un producte a nivell mundial. Existeixen arreu del món borses de subproductes. Aquí us he posat alguns països europeus, però també els Estats Units i Canadà tenen les seves borses. Cada borsa està dirigida o està promocionada o està liderada per una entitat. Hi ha algunes que són entitats públiques que dirigeixen i aposten per les borses de subproductes, i en altres països són entitats privades que estan dinamitzant aquestes borses. L'origen va ser, les borses de subproductes eren verticals. Per exemple, aquí la Federació de Indústries Químiques van crear una borsa de remanents químics, molt vertical, però ràpidament van veure que necessitaven una transversalitat, no? Que se'ls quedava molt limitat al tema de la verticalitat i necessitaven obrir a altres sectors. A nivell nacional, al 1991, per això en els anys 90, el Consejo Superior de Càmeres d'Espanya promou, diguem, la creació de borses de subproductes industrials. I a nivell d'Espanya es creen 11 borses de subproductes. Aquí veieu una mica com s'anaven repartint. No només anaven per comunitats, sinó també agafaven zones, no? Com per exemple a la zona centro, de la zona de Madrid, d'Extremadura, o sigui, van fer una borsa de subproductes. A nivell de Catalunya sorgeixen promogudes per les cambres de comerç, per al Consell General de Cambres, el 91, i es posa en marxa en el 92. I és una eina, o sigui, la definició era una eina per incrementar, que segueix viva, per incrementar les possibilitats d'introduir els recursos sobrants industrials de nou en el sistema, no? El que ara estem parlant, el que ara, bueno, doncs es parla d'economia regenerativa, no? Doncs en els anys 90 ja s'estava intentant promoure aquest tancament del cicle, no? Que els recursos no acabessin en abocadors o acabessin, en el millor dels casos, en valorització energètica, sinó que es poguessin tornar a utilitzar, no? Introduir dins del sistema productiu. Els inicis van ser en paper, no estaven digitalitzats, i en el 2015 es fa tot el pas a la digitalització i es crea la plataforma digital de la borsa de subproductes, que és residurecurs.cat, residurecurso.com, en funció de l'idioma. N'hi ha 4.000 usuaris, que és el que estan actius a la borsa, i 1.800 anuncis publicats. No tots estan actius perquè es publiquen, a la que es tanquen, a la que es tanca, diguem, la sinergia, la contrapart, es queden tancats o queden caducats perquè no han tingut contraparts. És una plataforma, és el que hem comentat, és una plataforma promoguda per l'administració pública. Per tant, és una eina pública i és gratuïta. L'accés a tothom, a tots els usuaris, es fa de forma gratuïta. I el Residu Recurs té tres blocs molt diferenciats, operatius. Tema d'articles, on es van publicant experiències reals, es recollien els expedients de gestió de residus via subproductes, la figura catalana que tenim, s'anaven dipositant en aquest apartat, diguem, de blog. Hi ha tot el tema d'activitats per mostrar, doncs, sessions informatives i formatives, i l'apartat més important, que és el tema dels anuncis. Anuncis a dins de la borsa de subproductes, tenim anuncis d'ofertes i demandes, de recursos, de subproductes, de residus procedents del sector industrial. Ho publiquen els usuaris avançats, que són empreses. Validem que siguin empreses qui estigui operant en aquesta borsa. A partir del 2020 hem introduït dues noves tipologies d'anuncis, que són els reptes i les oportunitats. Reptes és tot allò que generen els industrials, que els excedents, els recursos, els residus que generen els industrials, que se sap que tenen un valor i que necessiten, diguem, una volta, no? Necessiten, doncs, un petit desenvolupament, aplicació d'alguna tecnologia perquè puguin tornar a introduir-se dins del procés productiu. Necessiten de la matèria gris, no? del nostre país, de centres tecnològics, d'universitats que els ajudin, de consultories, d'enginyeries que tenen molt coneixement per tornar, diguem, a reintroduir. I oportunitats és al contrari. Tot el que s'està fent a nivell de Catalunya són molt potents en desenvolupament de valorització de recursos de residus. Pues intentar volcar en algun lloc totes aquestes oportunitats que tinguin una aplicació molt directa en el mercat, en algun recurs concret. Pues hi ha l'oportunitat, diguem, de col·locar-lo aquí. Dins dels anuncis, els anuncis estan classificats per materials, i dins dels materials hi ha subcategories, bueno, categories i subcategories. Estan classificats segons tipologies, si siguin residus, subproductes, fi de condició de residus, remanent d'estocs, productes i altres. I estan geolocalitzats per fomentar tot el tema del quilòmetre zero, de la localitat, de la distància mínima per facilitar, diguem, a l'intercanvi. Els anuncis intentem que estiguin molt complets, o sigui, que tinguin moltes dades. Tot el que hi ha en gris, en color gris, és obligatori, i això facilita la presa de decisions. Quan un usuari que està treballant veu un anunci i li interessa, té moltes dades, ha de tenir moltes dades per poder començar a prendre decisions abans de contactar amb l'altra contrapart.
a dins de la borsa, dins dels anuncis. Els anuncis es poden exportar, la informació es pot enviar, es pot imprimir i pot haver una comunicació interna o externa. El sistema, la borsa de subproductes, té un messenger intern que es poden comunicar els usuaris, però també es pot fer una comunicació externa perquè es faciliten les dades de contacte. Llavors, bueno, es pot, diguem, dins de la borsa de subproductes, el contacte és privat i el contracte també és privat. És un contracte mercantil que fan entre les empreses. Aquest 2020, bueno, hem estat treballant en incrementar la usabilitat de la borsa de subproductes. Hem introduït un apartat de fax. Hi havia moltes preguntes que eren repetitives, que s'anaven repetint entre els usuaris, i hem afegit a l'apartat de fax. Hem afegit el que comentàvem, els reptes i oportunitats, cercadors per paraula, per població i, sobretot, un rang, diguem, de cerca perquè tothom pugui buscar, doncs, a 10 quilòmetres, a 50 quilòmetres o a tot Catalunya, a 360 quilòmetres, doncs, el que pugui buscar. Estem introduint noves categories, com el tema de les aigües industrials, aigües de procés, aigües regenerades, tractades, aigües salines, fangs de depuradora, sobretot fangs de depuradora industrial de les edaris. Afegirem tema de RAES, modificarem el tema de les subcategories en temes de biomassa, en temes de tèxtil. O sigui, intentarem adaptar una mica les necessitats i els reptes que tenen cadascú dels sectors, perquè al final estan tots els sectors a dins de la borsa de subproductes. El tema de l'agenda la compartim amb l'Observatori de Catalunya Circular, perquè s'està volcant allà tota la informació de tot el que està passant i tot el que passarà a nivell de Catalunya. Està volcat, diguem, a l'agenda de l'Observatori de Catalunya Circular i nosaltres el compartirem, diguem, aquesta agenda. I hem ficat també el llistat de facilitadors a nivell de Catalunya, que tenim, enginyeries, consultories i altres empreses que es dediquen a temes d'economia circular, simbiosi industrial i també transició energètica. Pues també tenim aquí a disposició aquest llistat. Molt ràpid, hi ha tots els sectors representats, el que comentava, no? Els sectors productius, els sectors tractors que hi ha a Catalunya estan operant a la borsa de subproductes. Hi ha bueno, molts tipus d'anuncis. Cada empresa, bueno, de segons el sector, pues, es van repetint aquests anuncis, però cada empresa té pues, els seus anuncis, els seus recursos que creu que tenen un valor i que poden ser útils per altres empreses. Dada important, el rati de contactes per anunci publicat. Això vam fer un estudi dels anuncis que hi havien publicats per veure, diguem, una mica quin interès hi havia dels anuncis publicats. Un primer promig, un primer número que el que ens va sortir és un 6,5 contactes per anunci publicat. Això ens diu, diguem, que el que hi ha, o sigui, anunci que es publica, doncs té un cert interès. Hi ha anuncis que arriben fins als 70 contactes. Aquests, òbviament, ràpidament queden tancats molt, molt ràpid. I el projecte que us volia comentar, i per això doncs, hi ha tots aquests ponents. El projecte Porta Residu Recurs sorgeix de tres necessitats que trobem a nivell de Catalunya. El primer, entitats locals, ens locals, que necessiten, o sigui, ens transmetien que necessitaven crear o que volien crear una borsa de subproductes a nivell municipal, a nivell local. Ens demanaven experiència i era, ostres, però si tenim una borsa que existeix des del 92, que és pública i que la podeu fer servir, no? L'altra limitació que trobàvem era entitats que ja tenien la seva borsa de subproductes o que estaven començant a crear la seva base de dades, trobaven que se'ls quedaven molt limitades, no? Perquè no podien incorporar més empreses perquè ja les havien incorporat, perquè no es generaven més oportunitats. No? La localitat, la territorialitat, que limitava, diguem, molt el tema de trobar contraparts, de trobar sinergies. No? I després el desconeixement propi de la borsa de subproductes. Jo anava als jocs i deia, bueno, les novetats de la borsa de subproductes, i em deien, quina borsa de subproductes? No? Per part del sector industrial costava, no? Els interessava aquesta eina, aquest instrument, però no la coneixien. Llavors, bueno, amb totes aquestes tres necessitats, vam parlar amb l'Agència de Residus, amb el Josep Maria Tors, i vam dir, hem d'idear alguna cosa per intentar solventar, diguem, aquests problemes. I sorgeix el projecte, el Porta Residu Recurs, que és intentar descentralitzar, que no estigui, diguem, al Consell General de Cambres, a Barcelona, a la borsa de subproductes, sinó generar, diguem, un accés a aquesta borsa de subproductes a nivell de tot el territori. I creem l'instrument Porta, el projecte
Porta, que consisteix en dos parts molt, molt diferenciades. Una, creem una subborsa de subproductes per totes les entitats que vulguin adherir-se, que necessitin tenir una borsa de subproductes, i generem un aplicatiu. Un aplicatiu que s'inserta a les webs d'aquestes entitats, d'aquest Ajuntament, d'aquest Consell Comarcal, d'aquesta Diputació, d'aquesta entitat que està treballant en projectes d'economia circular o de simbiosis industrial i que vulgui disposar, diguem, d'aquesta borsa de subproductes. Quins són els beneficis, diguem, per les entitats públiques? Disposar d'una subborsa de subproductes i no haver-la de generar començant des de zero, que això té una despesa econòmica i una despesa de recursos, que tenint alguna cosa que ja està creant, doncs intentem no crear la roda dos cops, no? I l'accés a la base de dades d'ofertes i demandes. Al crear una subborsa dins de la borsa de subproductes, tot està connectat. Llavors, es té accés a totes les dades que hi ha a nivell de Catalunya. Per les empreses i indústries que entren en aquestes webs d'ajuntaments, a l'accés a una borsa de subproductes a través de l'interfície de la seva entitat local referent, sigui l'Ajuntament, sigui el Consell Comarcal, sigui la seva entitat de referència. I ampliar sobretot el tema de les contraparts, evitant la frustració empresarial de no trobar contraparts per actuar en un entorn territorialment restringit, que això és molt important. I els beneficis per l'ecosistema català, per tot Catalunya, és generar una base única i comú, universal, a Catalunya d'ofertes i demandes de recursos industrials. Tot allò que es publiqui a Mollet, que es vegi automàticament i ràpidament a Sant Feliu de Guíxols i a Torredembarra, no? que ràpidament es vegi a tot Catalunya. Incrementem així totes les oportunitats. Disposar d'una eina pública potent d'economia circular i, sobretot, generar economia local, territorial i de país, no? I donar una sortida territorial promoguda per les iniciatives locals. Vale? I com es fa això? Tenim el banner directament a la home, es fa un formulari, o sigui, s'omple un formulari, donem l'accés i se'ls crea el visor d'entitats, no? La subborsa de subproductes. En aquesta subborsa de subproductes, les entitats poden ubicar-se, o sigui, s'ubiquen aquesta entitat, ordenen, diguem, tot el que es publicarà a la seva web per distància i per material, si volen fer per material. Hi ha algunes entitats, doncs, que potser tenen majoritàriament les seves empreses són del sector agroalimentari, doncs poden filtrar només per anuncis del sector agroalimentari. Poden dir què és el que poden veure, si ofertes i demandes, si poden fer un text lliure, escriure un text lliure. Dins d'aquesta subborsa de subproductes tenen accés als seus usuaris i als seus anuncis amb tots els filtres que nosaltres utilitzem. Activitat econòmica, si tenen anuncis publicats, en els anuncis, doncs de quin tipus de material és, etcètera, etcètera. O sigui, totes les categories de les fitxes, doncs ho tenen a disposició i es poden descarregar aquestes dades en format Excel per ells poder fer tots els informes que necessitin. Se'ls facilita un codi HTML, que el codi HTML el que permet és insertar a la seva web, a la web de l'Ajuntament, del Consell Comarcal, l'instrument Porta pròpiament. L'instrument Porta és aquest aplicatiu que aquí el que fa és que es visualitzen els anuncis actualitzats i filtrats per distància i per material d'aquesta entitat. Les empreses que entren en aquesta web veuen els anuncis, si hi ha algun que li interessa, doncs accedeix, diguem, a aquest anunci, poden veure més anuncis, es poden registrar i poden crear noves ofertes. Això són dos visions, diguem, de com s'inserta aquest aplicatiu, pot ser de forma lateral o pot ser de forma central. I llavors, bueno, cadascú doncs, s'ho va afegint. Ara veureu alguns casos de les entitats pilots amb les que hem treballat, que ho han insertat. Van començar, clar, no podien començar amb totes les entitats de Catalunya, que n'hi ha moltes, per sort que estan treballant molt fort en temes d'economia circular i simbiosis industrial. Llavors vam seleccionar quatre entitats per començar a fer totes les proves, no? Les proves d'integració del desenvolupament IT, bueno, tecnològic, i després començar a caminar juntament, no? De com s'havia d'ordenar això i com s'havia d'utilitzar aquestes eines. Estem treballant amb Simbiosi com a facilitador de
projectes de simbiosi industrial i que han aplicat al projecte de Penedès Circular, que ara us parlaran. Totes aquestes entitats ara tindran la seva estona per explicar-vos el seu projecte més en detall. Vam seleccionar l'Associació Empresarial Bufalvent com a entitat privada promotora de temes de simbiosi industrial des del 2015, o sigui, ja fa uns quants anyets, i ho han aplicat al projecte Indústria Circular del Bages, que agafa tota la comarca del Bages. Hem treballat amb Vallès Circular, que és una entitat supramunicipal que agafa molts ajuntaments i moltes iniciatives a nivell supramunicipal que estan treballant fort en temes d'economia circular, i Grit Granollers, promocionat per l'Ajuntament de Granollers, que tenen una borsa de subproductes, un mercat de recursos industrial i que estan molt forts, i us explicaran que també és molt interessant. Llavors, bueno, aquí, clar, sorgeixen molts temes, no? Aquí hem començat a treballar, estem en una fase embrionària de desenvolupament. Tot això s'ha desenvolupat en el 2020, el desenvolupament tecnològic. Ho hem implantat entre els mesos de novembre a desembre i hem començat a caminar amb aquestes entitats. Ens estem trobant, com tots els projectes de simbiosi industrial, no, d'economia circular, amb les barreres culturals, no, de si jo ho feia d'una manera perquè ara haig de canviar, no, el barreres tecnològiques, es pot fer, no es pot fer, de mercat, normatives legislatives, les normatives que tenim actuals, les que esperem a un futur pròxim de la llei estatal i la llei catalana, bueno, aviam com es resol tot. Ens llancem moltes preguntes i això, bueno, Albert Einstein ja ens ho deia, no? Lo important és no parar de preguntar-se coses, no, per poder avançar, no? Moltes preguntes que ens arriben d'ens locals, no? Per on començo, quins recursos necessito, a quines portes pico, no? Per poder començar a caminar, no? en aquests processos, no? En aquestes implementacions, com ens ordenem, els temes de governança, com fem la integració, parts tècniques, com fem la integració, com pugem els anuncis, com dinamitzem tots aquests anuncis, com busquem les contraparts per tancar aquestes sinergies, quins models de negoci haurien de tenir, no? Aquestes implementacions, no? Necessitem 100% d'ajuda pública. Això ens ajudarà, diguem, a tirar endavant, ens ajudarà, diguem, a que els projectes siguin continuistes. Necessitem models privats, fomentats, diguem, per la part privada. Necessitem projectes mixtes. O sigui, són tot de preguntes que ens anem llançant i que això ens permetrà seguir caminant i seguir articulant i creant, diguem, tot aquest model de treball conjunt i col·laboratiu que hem començat, diguem, a caminar. I ja està, i com sempre, o sigui, la millor manera de començar alguna cosa és deixar de parlar i començar a fer-la, no? I és una mica, doncs, la filosofia que seguim en aquest projecte, és parlem, ens posem d'acord i comencem a caminar, perquè és com s'arriba als jocs. Aquesta frase és aquestes inicials són Walt Disney, no sé si algú s'havia parat a pensar de qui era. I ara, fins aquí, bueno, aquí teniu el meu contacte, i jo fins aquí, bueno, us he fet una petita presentació, això, de la borsa i de l'instrument Porta, que és realment, i ara us presentaran les quatre entitats pilots que us hem presentat, cadascú la seva visió, no? El present i una mica com plantegen el futur. A la vostra disposició. Comparteixes tu, Núria? Sí, començo, si us sembla. Esperava si algú havia de dir alguna cosa, no, per donar-me la intro. Perdona. Entro directament. Et presentes tu mateixa, Núria. Perfecte, gràcies. Bé, bon dia a tothom. Em confirmeu que es veu bé? Sí? Res, ho està pensant. Encara ho veig negre. Està com compartit, però encara comença. No sé si vosaltres ja ho veieu. Tornem a intentar. Sí. Abans ha funcionat, eh? Sí, sí. Es veu ara o no? No. No. A veure, farem una... Em diu que la funció compartir pantalla la tinc en pausa. Deus pausat abans. A veure, torno a intentar.
Ja, un apret un momentet. Deixa'm provar una cosa. Apreta alt, la tecla alt T. Alt T? Sí. T i tal. Vale, ara deixo de compartir. Torna a compartir. No et diu res? No sé per què em diu que està en pausa. Me la vols enviar per correu electrònic ara en un momentet i vas explicant i te la passo jo? Ho vas provant. Em diu reanudar compartició, però no em deixa reanudar la compartició. És com si estigués bloquejat. Enric, Núria, voleu que passem a la següent presentació i mentre intentem... Sí, passa-me-la per correu, Núria, i mentre tant passem a... Et passo la meva i la de l'Anna, en tot cas. Sí, sí, passem-ho tot ara i després passem pel torn i... Disculpeu, coses del directe. Fa 15 minuts ha funcionat. Sí, sí. Vull dir que això és una cosa ben estranya. Doncs passem a Granollers. Sí. Esperem que funcioni, perquè també ha funcionat abans. Vaig a provar, a veure si... Vinga. Em diu que hi ha una altra... D'acord. Espera un moment. La podeu veure ara? No, és ara sí. Ara sí, ara sí, ara sí. Uf, uf. Ja està, quan s'ha de patir molt, eh? Bueno, molt bé. Doncs bon dia a tothom i gràcies a la Diputació per aquesta sessió, per convidar-nos. I a la Montse perquè ens ha fet partícips del projecte i sobretot perquè ens ho facilita al màxim i ha estat un autèntic plaer poder treballar amb ella. Nosaltres, el Marc Vives i jo, que serà una part de la presentació, anem a explicar què és el GRIC, que sí que és una borsa de subproductes locals, però pensem que és alguna cosa més, almenys aquesta és la filosofia, i explicarem una mica aquests antecedents que ens han portat a impulsar aquest espai, el veurem online, diguem, i explicarem com veiem possibles desenvolupaments futurs de cara a participar en la promoció del territori des de la perspectiva de la síndrome industrial. Bé, nosaltres tenim ja des de fa més de 10 anys un programa específic de dinamització dels polígons industrials en què ens dona suport la Diputació de Barcelona i el que pretén és incidir en la competitivitat de les empreses i del territori, en la sostenibilitat econòmica, social, ambiental dels espais industrials i en la cooperació. Llavors, pel que fa al treball pròpiament amb les empreses, tenim tota una proposta que abarca serveis més habituals, com podria ser l'acompanyament a l'inici de la posada en marxa de les activitats en un portal immobiliari, en un acompanyament més proper per a que són aquestes primeres fases, temes de formació, d'ocupació, capacitació i assessorament. I després uns programes específics que intenten enfocar aquells elements que pensem que són claus per a la competitivitat futura de les empreses. Tenim tres línies troncals, diguem. Una és l'espai d'energia, on tractem temes d'eficiència energètica, de renovables, tant des de la perspectiva individual com dels espais. Una altra que seria més relacionada amb la indústria 4.0, temes d'innovació i digitalització, i una tercera cosa que és la simbiosi industrial, que és on encabiríem el GRIC Granollers. En paral·lel a això, aquesta feina més directament amb les empreses, treballem amb els espais, intentant que siguin espais que no limitin les activitats i que aportin valor. Aquí una de les pilars fonamentals és la col·laboració amb les associacions i bona part de la feina que hem fet en el passat ha sigut ajudar a crear aquestes associacions i donar-los el màxim de suport, visibilitat i representació, col·laborar que tinguin més representació perquè pensem que són un agent clau. I us parlo d'associacions perquè les associacions també tenen un paper molt important en el GRIC. Per tant, el GRIC seria una mica el fruit d'aquesta feina en els espais industrials i des de la perspectiva de simbiosi industrial i energia, que també això es treballa dins del GRIC, i també té com una eina per enfortir les associacions i
potenciar el que és la col·laboració público-privada. Llavors, dins d'aquest projecte de simbiosi industrial, que ja vam començar fa uns anys, en el 2017, tenim una sèrie de programes o de línies de treball específiques que van des de el que mostrem aquí, no? Temes des de jornades i sensibilització o treball sobre reptes específics, juntant en aquestes sessions de treball els agents de la cadena de valor que estan relacionats amb el repte per buscar adequar doncs, els diferents punts de vista i elements de consens, no? De cara a aquestes solucions dels reptes i un pla de visites a les indústries que ens ajuden doncs, a conèixer més al detall quin és el seu flux de materials, quines matèries primeres introdueixen en els seus processos, quins són els residus que hi apareixen i anem identificant possibles millores o els propis reptes de les empreses i alhora anem identificant el que seran doncs, els elements que després passen a formar part del Grid Granollers. El Grid Granollers, us els explicarà el Marc ara més en detall, però conté aquestes diferents línies, no? O blocs, que serien doncs, els recursos que anem identificant nosaltres a través de les visites, però que també proactivament ens expliquen les empreses, els projectes que surten relacionats amb elements de l'entorn dels polígons industrials i el component de les associacions, no? Com agents essencials per desenvolupar-ho. I després, un nou element que ha anat sorgint de la pràctica, que són els esmuses GRID, que són espais, quan podien ser presencials, eren doncs, esmuses reals, amb un cafè i alguna pasta o algun element de menjar. I aquí doncs, tractàvem reptes molt, molt concrets, potser amb poques empreses interessades, però que estaven molt interessades en aquell tema concret i llavors eren un espai obert i de compartir no?, sobre aquella iniciativa. I bueno, la veritat és que tenia una resposta molt interessant. Ara els fem online, però bueno, ens agrada tornar a l'estat presencial. Llavors, GRID per nosaltres té una sèrie d'objectius que van una mica més enllà del que comentàvem, no? De la borsa. Per una banda, volem crear comunitat, és a dir, crear un espai on les empreses i les activitats dels polígons industrials de Granollers i de l'entorn de Granollers, perquè també treballem amb altres municipis propers, puguin sentir que hi pertanyen i, per tant, doncs, participar més activament, implicar-se. Vol el que es comentava, no? Empoderar les associacions perquè elles siguin la gent que es veu que està darrere d'aquest espai i, per tant, puguin tenir més força i més participació. Vol, evidentment, sensibilitzar sobre la importància de l'economia circular i de començar a fer aquestes passes, aquesta transició progressivament. Facilitar aquells projectes que tenen sentit quan s'assoleixen economies d'escala i, per tant, que cal la cooperació i la participació de més d'una empresa o de més d'un grup d'empreses. Crear una imatge industrial per la ciutat, doncs ens agradaria poder anar potenciant aquesta marca industrial de Granollers de cara als propers anys. I un altre que és establir lligams amb la resta de la ciutat, en aquest cas, no? amb entitats, amb centres de formació, amb escoles. És a dir, que la indústria sigui un element també central per la ciutat i que estigui articulat com a tal. Perquè pensem que això també pot beneficiar molt els espais industrials. Què és GRID, per tant, no? És moltes coses. És una plataforma online on es crea aquesta comunitat perquè les empreses donen data i poden participar, rebre dins, etc. És un projecte compartit amb les associacions, no és una iniciativa exclusivament pública perquè aquesta idea de GRID Granollers es va contrastar amb les associacions, amb una taula que tenim que celebra anualment i se'ls va proposar aquesta iniciativa amb la idea que ells anessin prenent més protagonisme a mesura que s'anava consolidant. Ho vam veure molt bé i la idea és això, no? Que nosaltres sí que portem la gestió i la dinamització actualment, però anirem passant una mica el testimoni a les associacions quan estigui prou sòlida i estigui el moment, no? Adequat per tothom. De moment també és una eina de promoció econòmica, un espai bàsic on posar recursos i actius del territori o fer propostes de col·laboració i també és un punt de partida en la cerca activa de solucions de simbiosi industrial.
quan un recurs ens arriba al mercat de recursos, no només el pengem, sinó que nosaltres treballem perquè això tingui una contrapart, una sortida i pugui ser materialitat i ajudi a la simbiosi del territori. Bueno, per la meva, em quedo aquí d'un moment i ara li passo al Marc la part de presentació de la web. Bueno, bon dia a tothom. Bueno, primer de tot, agrair, no, la possibilitat de presentar-vos. Faré una presentació força breu, diguem-ne, que passejaré una miqueta per la web del GRIM, no, perquè veieu una miqueta doncs com funciona. No sé si la veieu tots correctament. Suposo que sí. Vale. Sí, sí. Bueno, doncs, bàsicament, això, no, és el que deia la Mònica, no? Aquesta és una segona versió de la pàgina web. Vam tenir una anterior i ara hem fet una miqueta de modificacions i actualitzar una miqueta doncs, el que és la imatge del portal. I, bueno, ja ho comentarem una miqueta més endavant, però hem introduït una modificació que creiem que és important, i és que qualsevol usuari que entri en aquesta pàgina web pot veure-ho tot, no? Sí que et pots registrar per rebre la newsletter i rebre informació sobre les novetats que hi ha al voltant del GRIM Granollers, però és l'únic que necessites. No, no necessites donar-te d'alta per tal d'accedir en el detall d'un recurs concret o per tal de poder-nos enviar una proposta sobre un projecte concret. No? Què hi trobem? Doncs hi trobem un mercat de recursos, no? Un mercat de recursos en el qual hi podem accedir tant si busquem alguna cosa com si volem donar alguna cosa. No? Si tenim algun recurs, doncs anem al mercat de recursos. També tenim a l'Espai Coopera, que bàsicament és on promovem aquests projectes que diguem col·laboratius, on la col·laboració entre empreses és vital per la seva viabilitat. L'espai propi de les associacions, on cadascuna d'elles doncs, pot anar presentant els seus serveis o les seves iniciatives. I l'espai del blog és bàsicament difusió, formació, no? Que les empreses i els usuaris d'aquesta plataforma rebin informacions sobre vinculades a lo que és l'economia circular. No? El mercat de recursos, un cop entrem, hi podem entrar doncs, de dos maneres. Una primera com a donant i una segona com a receptor, no? Com a que busquem alguna cosa. En el cas de voler donar, és molt fàcil. O sigui, bàsicament és accedir en un formulari on nosaltres demanem informació sobre el recurs que tu tens disponible. Informació bastant detallada, no? En el sentit de que volem doncs, una mica de descripció del recurs, volem una mica d'alguna fotografia, no? I després internament, des de internament et desgrit, el que fem és preparem una fitxa, aquesta fitxa la validem amb l'empresa, que l'empresa estigui d'acord amb el que hem posat en aquesta fitxa i la pengem en el portal. Mm? Si l'empresa ho vol, el que intentem és buscar algun ús alternatiu a la gestió que se'n fa actualment. Vale? I per últim, el que també fa el GRIT en aquest sentit és filtrar una miqueta les demandes dels recursos. No? Quan un usuari ens posa en contacte i diu que m'interessa aquest recurs, doncs nosaltres filtrem la demanda, val? I per tal que l'empresa que ha penjat un recurs o que ha volgut penjar un recurs no rebi totes les demandes de cop. No? L'altra cosa és rebre. No? L'altra cosa és rebre és, doncs, bueno, si identifiques un recurs que t'interessa, doncs bàsicament et poses en contacte amb el GRIT, nosaltres doncs, filtrarem aquesta informació, aquesta demanda, aquesta sol·licitud, contactarem amb l'empresa, li direm, escolta, mira, ja hem rebut aquesta sol·licitud de material, t'interessa? Doncs sí, doncs, llavors posem en contacte de forma directa. Hi ha un específic que hem creat, aquesta és una novetat d'aquest any, que és el material informàtic en desús. Això d'aquí és recuperació de tots els ordenadors obsolets que tenen les empreses o que tenen inclús particulars. No? El que se'n fa és un sanejament per tal d'utilitzar aquests ordenadors sanejats en entitats, associacions, escoles que tenen necessitat d'aquest tipologia d'equips, tot vinculat amb el tema de la bretxa digital. Val? Aquesta iniciativa la realitzem de forma conjunta amb l'organització LabDu, bueno, l'organització el portal LabDu, labdu.org, que facilita molt el que és aquest procés de sanejament. No? Un cop entrem en el que és el mercat de recursos, no? de veure què és el que tenim aquí. No? Aquí és on accedirem a cadascuna de les fitxes. Aquí podem doncs, filtrar una miqueta pel tipus, la categoria de recurs que hi ha disponible, no? Si és un residu, un recurs, sales, espais, casos d'èxit inclús, no?
inclús també una caracterització pel preu. Si té un cos aquell recurs, doncs, també podem filtrar. No? I aquí doncs, entrem a el que és a la fitxa cadascuna de les fitxes del recurs, on realment veiem, no?, el que us comentava, no?, la descripció, tot això és informació que ens ha detallat l'empresa. Descripció, la descripció del producte, la quantitat que en té, la procedència, doncs, si és una empresa de Catalunya, o és una empresa de l'entorn ja dintre de Granollers o de l'entorn, cada quan es genera aquest recurs, val? El tipus de presentació que en té, l'embalatge, no? I quin és el cost en el cas de que tingui un cost. No? Un aspecte important és també el tema del transport, qui se'n fa càrrec d'aquest transport. No? La varietat és molt gran, no? Què és el que aconseguim bàsicament amb això d'aquí? Doncs, perdoneu, això ho tenim aquí. No, perdó. Perdoneu. Aquí. Aquí surt el que aconseguim, no? Doncs aconseguim, jo diria, podem agrupar-lo en dues coses, no? Solucions puntuals, vale? On d'un recurs que és un recurs puntual, el que fa és, bueno, donar una solució concreta, no? Per exemple, seria el cas de, doncs, bueno, un recurs puntual podria ser aquest cas dels heights, no? Hi ha una sèrie de aquí, de pilones de formigó. Una empresa té unes pilones de formigó que no utilitzava, doncs el que fa és que no volia més, les vam retirar d'allà i les vam utilitzar, en aquest cas, un servei de l'Ajuntament les va utilitzar ells de forma pròpia. No? Això és un recurs puntual que s'utilitza i que es troba una solució absolutament puntual. Hi ha però casos en què tenim solucions puntuals a recursos, no?, que es van generant de forma periòdica. En aquest cas, no?, doncs, eren sacs de cafè, sacs de ràfia de cafè. Doncs una de les solucions que es va trobar és que una empresa el que va fer va ser unes bosses. No? Clar, no és una solució industrial, no és una solució perduradora que no es farà càrrec de tots els residus que s'hagin generat, però sí que té aquest punt. No? O en aquest cas, no?, eren uns palets, doncs el que vam aconseguir doncs, va ser una empresa que fa, en aquest cas una entitat que es va interessar per tal de fer uns hides per fer l'observació d'ocells. No? L'altra cosa, o per exemple, l'aprofitament de caixes. No? L'altra tipologia de projecte seria intentar promoure ja projectes a nivell industrial, on a partir d'un recurs i una empresa intermitja o no, es pugui generar un producte industrial de forma continuada. Aquest és més complex de desenvolupar, però és una de les coses que anem treballant. No? I un altre últim seria aquells amb els quals la innovació és imprescindible. No? Doncs, per exemple, en el cas d'aquest residu, que és una pallofa de cafè, doncs s'ha presentat en un laboratori d'idees, en una iniciativa de la B30 de la Universitat Autònoma, on diversos centres d'investigació van promoure això. No? Diversos grups d'investigació van intentar buscar alternatives d'ús això d'aquí. No? Intento no allargar-me molt. Aquí en l'espai coopera, un aspecte important. Quan vas al troba el que necessites, aquí veig de tot, seria on tens accés al que és el residu recurs, en el residu porta, sí? On aquí apareixen productes que hi ha en l'entorn de Granollers, val? En una distància determinada. Sí? I a partir d'aquí doncs, pots entrar en el propi portal del residu de curs. L'espai coopera, el que us comentava, és projectes que estan en curs, no? Que la gestió energètica compartida, de sèrie industrial, nous reptes que hi puguin aparèixer o que estan ara mateix començant. I si tens algun tipus d'iniciativa, doncs l'empresa també pot contactar amb nosaltres i dir-nos, escolta, ens interessa això d'aquí, tirem-ho, vull dir, vull promoure això d'aquí, llavors és valorar. No? I per últim, el tema de les associacions, l'espai que tenen cadascuna de les associacions per entrar i proposar els seus serveis. En aquests moments, bàsicament, apareix la informació de contacte, però l'objectiu seria que les associacions anessin afegint, implicant-se i afegint els seus serveis, entre d'altres. No? I el blog on bàsicament apareixen les notícies, novetats, informacions respecte a ajudes que apareixen, respecte a novetats legals, etcètera, etcètera, etcètera. Jo ho deixo aquí. Mònica. No
sé que anem molt passat de temps, així, molt ràpidament, barreres i possibles reptes de futur. Les barreres són, jo crec, que les que coneixen tothom, no? La encara escassa predisposició de les empreses a participar en projectes de comunitat circular i de cooperació, que ho veuen molt interessant, però sobretot compta amb altres, no? I aquí hi ha, doncs, una feina important de sensibilització. El paper de les associacions, aquí són 6 associacions que han d'entomar aquesta eina i això, doncs, també és una feina interessant, no? I hem de veure com podem coordinar aquesta participació. No vam veure una barrera, però sí un consum de recursos importants que és el fet aquest de treballar cas a cas. I la limitació geogràfica de la plataforma, que d'alguna manera, doncs, el projecte Porta ens ajuda també a superar, perquè aquests recursos de grid també estan a Porta i, per tant, doncs, tenim més opcions de materialitzar les visites i les possibilitats de simbiosi. Per últim, com a idees de futur que pensem que poden ser interessants d'explorar de cara a potenciar la idea de grid, estem pensant i estudiant la possibilitat de crear un espai físic per poder mostrar els recursos, perquè pensem que és una manera més fàcil d'engrescar agents que potser els agafa una mica lluny, no? El tema dels polígons i d'un espai virtual que no poden reconèixer com a molt seu. Seguir connectant amb entitats, amb escoles, amb centres, amb aliances que pensem que poden ser interessants per ampliar i amplificar l'impacte del grid. Treballar des de la perspectiva de reptes, com ja hem fet amb el cas de la Pellofa, en aquests recursos i projectes que tenim dins de la plataforma. Buscar iniciatives d'emprenedoria lligades a grid i a l'economia circular, igual que propostes formatives que puguin estar associades. Ampliar aquest abast territorial de recursos, de gent com d'empreses implicades, i incidir més en el que us comentava, no? De paper actiu a les associacions i a la gestió més público-privada que pública, que és la que tenim ara aquí. I bé, això és tot. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Mònica. Marc? Sí, ja he posat en el xat. Si teniu preguntes per qualsevol de les presentacions, les feu en el xat i en qualsevol moment, doncs, les anem recuperant. Tornem, doncs, ara a Penedès Circular. La Núria m'ha passat la presentació. Intento ara jo compartir, esperem que veiem si ara funciona. Per un moment, Enric. Enric, sí, perdona. Endavant. Volia fer res, un petit incís. Bueno, el que s'ha presentat ara, el Grid Granollers, és això, no? És com una iniciativa municipal que ja tenen la seva eina, la seva borsa de subproductes. I el que fan és, a través de l'instrument Porta, a través de la borsa de subproductes, és li donen, diguem, una projecció a nivell de Catalunya dels anuncis que generen a nivell local. En aquest cas, són dos tècnics municipals que estan dinamitzant, que són els facilitadors d'aquests projectes de simbiosi industrial. I ells es posen al front. A la borsa de subproductes, qui estan operant, qui pengen, qui seleccionen els anuncis del Grid Granollers, aquell que han de tenir, diguem, una projecció a nivell de Catalunya, són els dos tècnics, el Marc Vives i la Mònica Canyamero, en aquest cas, ho publiquen i es fiquen ells com a representants, no? com a contraparts. Llavors, estudiant el cas i li passen a l'empresa. És un cas típic, bueno, el especial, diguem, del Grid Granollers. Només volia fer aquest apunt per arrodonir. Molt. Gràcies, Marc, i gràcies, Mònica. I endavant, Núria. Doncs vinga, provo. Aviam si ara funciona. Parteixes, Enric? Sí, perfecte. Vinga, ja em vas dir pas a pas. Doncs. Aquesta és l'última, però. Ah, sí? Sí. Ens tornem a començar. Ara. Fem spoiler i vinga. Això. Bé, moltes gràcies, I disculpeu per coses que passen al directe. Bé, bon dia a tothom. Em dic Núria Morral, soc tècnica de promoció econòmica de l'Ajuntament de Vilafranca. I abans de res, doncs, agrair l'oportunitat d'explicar la nostra experiència, que és, com aquests exemples que deia la Montse, doncs estem bastant nosaltres en fase embrionària i, de fet, ens ha anat molt bé a conèixer l'instrument del projecte Porta pel moment en què ens trobàvem del projecte del Penedès Circular. I per tant, bueno, és això, no? Que ha arribat en un bon moment, perquè nosaltres fa relativament poc, des del 2018-19, que estem començant a treballar per implementar l'economia circular al Penedès. Si vols passar, Enric.
El Penedès Circular és una iniciativa que estem promovent conjuntament des de l'Ajuntament de Vilafranca amb la Mancomunitat de Municipis Penedès-Garraf i el Consell Comarcal del Penedès. I el que volem, doncs, evidentment, és el que estem compartint tots avui, no? Que és implementar l'economia circular a la comarca i afavorir, doncs, un conjunt de sinergies que ens planteja aquest repte, no? Següent, Enric. Aleshores, quins són els objectius generals amb els quals estem treballant? Sobretot és també el que comentaven abans els companys de Granollers, eh? Doncs, formar i conscienciar el teixit empresarial cap a l'economia circular. Si bé aquí al Penedès tenim moltes indústries que ja hi estan treballant a nivell intern, que estem veient, doncs, que estan molt sensibilitzades i estan implementant mesures i estratègies i nous models de negoci on tenen molt en compte l'economia circular, però bueno, hem d'anar més enllà i hem d'arribar a tothom, no? I en aquest procés estem. També tenim identificat, doncs, que hi ha una necessitat i potser una manca, no? de col·laboració a nivell territorial. Sí que hi pot haver col·laboració mercantil, diguéssim, però potser generar espais per trobar aquestes sinergies entre les empreses, i creiem que aquesta és una bona oportunitat precisament per afavorir aquesta col·laboració entre elles i, evidentment, doncs, enfortir aquesta base industrial, sobretot potenciant la innovació. Nosaltres tenim una experiència, si cliques al ratolí, Enric, tenim una experiència que és el Vinyes per Calor. És una experiència que es va dur a terme en el marc d'un live del 2014 al 2017 i és una experiència de circularitat molt interessant que precisament aprofitava el subproducte de la vinya per generar calor. És una experiència pilot que encara té continuïtat, que s'està implementant i que s'està reforçant i que ens brinda també l'oportunitat de donar sortida al que és el sarment de la vinya, i no només el sarment de la vinya, sinó també la biomassa forestal, doncs, per poder generar, fer aquesta transició i la valorització d'aquest subproducte, no? per generar energia. Seguim. Aleshores, nosaltres què hem fet? Doncs primer havíem de partir d'identificar què tenim al territori, no? Perquè sí que hi ha experiències, com us deia, singulars, però ens faltava potser el mapeig, aquesta visió més general de què tenim, de què s'està generant, de què es pot necessitar, no? Aleshores, vam encarregar aquest estudi, ens ha acompanyat l'empresa Simbiosi, que després l'Anna farà una explicació més aterrant a casos concrets, per identificar aquestes oportunitats, per veure què hi havia, per veure quines necessitats poden tenir les empreses en els diferents vectors, aigua, energia, residus, etc. I elaborar aquest pla d'acció de forma compartida, que després us explicaré per sobre, doncs, les línies estratègiques que hem identificat, i sobretot també per fer aquest acompanyament i aquest assessorament a les empreses, que sàpiguen que des de l'administració local, doncs, estem impulsant aquesta iniciativa, que poden comptar amb el nostre suport per fer-ho i que, a més, doncs, gràcies a aquesta visió local podem generar aquestes connexions entre elles. Següent. Com ho hem fet? Hem fet aquesta diagnosi durant el 2019-2020 amb presentacions i jornades i activitats formatives per intentar anar cada cop, doncs, sumant més empreses i que coneguin la iniciativa. També en formació al personal tècnic, sobretot amb la voluntat aquesta, doncs, no que, a més de que coneguin, doncs, què és l'economia circular, que puguin ser facilitadors a l'hora de fer prospecció a les empreses, de donar a conèixer, doncs, no només els recursos existents, com pot ser el projecte Porta, sinó també, doncs, tenir aquesta visió més a nivell territorial i bueno, en aquest sentit estem força connectats per treballar tots en la mateixa direcció. Evidentment, això es fa amb una feina de formiga, que és anar visitant les empreses, explicant-los tot el que proposem, però sobretot el que volem és detectar quines necessitats i quines oportunitats poden tenir, amb què poden comptar i veure, doncs, amb què es troben i en el cas, doncs, per exemple, de la borsa de subproductes, els expliquem que existeix aquesta eina. Algunes ja la coneixen, les que no ho coneixen, doncs, és l'oportunitat
l'oportunitat per fer-ho extensiu, perquè se'l facin seu. I també estem veient i estem detectant doncs, que molts banals, per exemple, o subproductes que generen, que van directament a abocador, doncs ens demanen que els pugem nosaltres, no? Nosaltres els oferim l'oportunitat, en aquest cas, de penjar i de pujar aquests subproductes a la borsa. Com us deia, estem en una fase encara molt incipient, just estem ara en aquestes visites, però sí que hem pogut anar detectant aquestes oportunitats i nosaltres els hi facilitem aquesta feina, diguéssim, no? Següent. Segueixes? Aleshores, bueno, com us deia, aquestes visites, fins que les podíem fer de forma presencial, doncs les vam fer i les seguirem fent així que puguem. Ara mateix doncs, les estem fent de forma virtual, però, bueno, a la mesura que podem, doncs ens anem adaptant. Següent. Aleshores, és molt important, aquí volia destacar, a part de totes les accions de comunicació que acostumem a fer, no?, des dels ens locals, algunes sinergies generades, no? Nosaltres, per exemple, comptem amb la col·laboració de la Federació Empresarial del Gran Penedès, amb els que anem fent tàndem, diguéssim, en aquestes visites a les empreses, sobretot amb la voluntat aquesta de generar aquest teixit associatiu i enfortir-lo. Per tant, és una oportunitat per nosaltres poder fer aquesta tasca de forma compartida. Ells, moltes empreses són associades i les que no, doncs els oferim la possibilitat precisament de poder-ho fer. Després també tenim experiències molt boniques i interessants que estem explorant amb els centres educatius de Vilafranca i sobretot el que comentàvem els companys de Granollers, no?, respecte al que és l'economia circular i especialment doncs, amb l'Escola Municipal d'Art que tenim aquí a Vilafranca, doncs, que està explorant temes d'ecodisseny i després els connectem doncs, també, per exemple, amb la indústria paperera o amb la indústria gràfica que tenim aquí al Penedès, que és bastant potent, no? Evidentment, les sinergies generades amb el Consell de Cambres, amb el projecte Porta i després una iniciativa que també ha sorgit ara i que estem intentant connectar amb el projecte Porta, que és precisament el projecte Auroral, que és un projecte europeu que hem començat justament ara, on el Penedès també és projecte pilot, però precisament el que pretén és generar un marketplace amb el que us comentava abans dels residus generats a la vinya, és a dir, del sector primari, de l'agricultura, perquè el Penedès és eminentment agrícola, es genera molta biomassa en aquest sentit i en aquesta ocasió doncs, tenim l'oportunitat d'experimentar, gràcies a aquest projecte Auroral que estem començant, doncs aviam si es pot generar un marketplace vinculat al projecte Porta per donar sortida a aquest subproducte. Següent. Bueno, aquí una mica de relació de les jornades i accions de comunicació que anem generant. Següent. Passa, Enric. I el que és molt interessant i volem destacar especialment és que aquest camí no l'estem fent sols. És un aprenentatge que anem fent a mesura que anem avançant, però com us deia, diguéssim que liderat des de l'Ajuntament de Vilafranca, però també amb l'acompanyament del Consell Comarcal i la Mancomunitat, que tenen un paper molt important, sobretot doncs, per arribar a tots els municipis. I després, doncs, accions de seguiment, no? També doncs, per plantejar moments de presentació de noves oportunitats a nivell més estratègic, no? Doncs comptem des de l'Ajuntament dels Monjos, la Federació Empresarial, el clúster Innovi del Vic, que aquí és molt potent, també doncs, altres sectors com poden ser CUPSATANIA i Entrem, que són cooperatives, no? O grups cooperatius, evidentment doncs, l'UPC que tenim aquí a Vilanova ben a prop, Acció i l'IRTA, no? Que són alguns dels agents que també ens estan acompanyant en aquesta comissió territorial de seguiment. Següent. Aleshores, a nivell d'una mica de resultats, molt ràpidament us volia fer esment de com hem arribat a... Següent, Enric. De com estem treballant i quina ha estat la metodologia que hem seguit, no? D'entrada, tot aquest mapeig que us comentava inicialment. Ves passant, Enric, seguit. Doncs tot aquest mapeig l'hem fet amb l'eina que tenen els companys de Simbiosi, que és el CINER. Aleshores, nosaltres vam sol·licitar
totes les dades públiques, no, a aquestes entitats, i ens permet fer aquest anàlisi previ de l'ecosistema, que després nosaltres, a l'hora de visitar les empreses, ens va molt bé perquè contrastem les dades amb les que tenim buidades, les contrastem amb ells directament, ens van aportant informació i a partir d'aquí doncs, anem generant aquesta identificació, no, podem anar identificant quines són les necessitats que poden tenir aquestes empreses i que poden oferir, doncs, si estem parlant concretament de la borsa o si parlem doncs, en matèria energètica, d'altres oportunitats que podem anar identificant. Següent, Enric. Bueno, aquesta és la eina, que en tot cas potser l'Anna després suposo que hi entrarà una mica més, perquè veieu, aquestes són les dades que s'ha dit al portal, no? En aquest cas doncs, del Penedès, pels que no ho conegueu, doncs, aquesta és la caràtula del CINER i que ens permet de forma molt intuïtiva doncs, anar explorant a nivell d'empresa i a nivell doncs, dels diferents vectors i dels diferents residus i tot el que vulguem aprofundir a l'hora d'anar a veure alguna de les empreses o crear doncs, creuaments entre sectors, etc. Següent. Aleshores, a partir d'aquí, nosaltres hem identificat, clar, vam dir, bueno, doncs hi ha molta informació aquí, no? Per on comencem? Perquè realment feina n'hi ha molta, no? Algunes dades importants, doncs, com veieu, tot i que és una zona molt agrícola, doncs sí que hi ha una important generació de residus industrials. El teixit industrial aquí al Penedès també és molt important, amb una generació de residus important. Però també hem vist doncs, que una part destacable d'aquests residus es recicla, val? I per tant, ens centraríem segurament també a veure aquells que van a abocador, si li podem donar una sortida diferent que no pas anar a abocador. No? Destacar doncs, que el sector agroalimentari, les papereres i les químiques doncs, són potser les que més destaquen en el territori respecte a la generació d'aquests residus. I com veieu, el 14% són aquests que van a abocador i a incineració. Seguim? Vale. Llavors tenim 25 gestors. I com us deia, el 80% dels residus es destina a algun tipus de valorització, sobretot al reciclatge, aplicació d'agricultura, etc. Seguim? Vale, aleshores, què hem vist? No? Doncs, que hi ha com diferents línies estratègiques, algunes sobre les quals estem treballant especialment doncs, serien aquella de la indústria agroalimentària, que és la que genera doncs, més residus orgànics i sobretot el que dèiem també a la Montse abans ho comentava, no? Els fangs de depuradora doncs, és un gran tema que està sobre la taula, a veure com el gestionem, cap a on va i si el podem realment valoritzar. No? El tema del paper i cartró també és una altra de les línies que estem explorant perquè és un sector que a nivell empresarial doncs, hi ha molta indústria. És el segon sector industrial amb més nombre de treballadors aquí al Penedès i també passaria doncs, per treballar sobretot amb aspectes com l'ecodisseny, etc. I també a nivell energètic, no? Pensant en xarxes de calor, en potenciar doncs, aquesta transició cap a la bioenergia, etc. Seguim? Nous aprofitaments, aquestes són les sis línies una mica que hem destacat en base a les dades més rellevants, no? En tema del sector dels hàbits, que és un àmbit a explorar també, que no s'ha fet molta feina en aquest sentit, però que ens dona molt de camp i que a més les empreses que tenim al territori ja estan molt obertes a parlar-ne i a treballar-hi. Estratègies circulars en l'àmbit dels productes químics, que si bé no és l'empresa que és més destacable a la zona, sí que genera residus industrials importants. I, per altra banda, tot el que són banals, i que segurament aquí coincidirem amb la majoria dels ajuntaments que estem aquí, doncs, que és un dels temes que cal abordar de forma bastant prioritària, perquè, a més, del volum que es genera doncs, a nivell econòmic també és important la despesa. Seguim. I ja per acabar, doncs, comentar-vos això, no? Que aquesta tasca, no? Tot al final ho acabem tot i que amb les visites que anem fent i que són les que et permeten anar veient directament, no? Quines poden ser que les necessitats de les empreses, sí que l'eina del CINER pot començar, no? a donar llum comença a donar llum, en certa manera, aquestes possibles sinergies que hi poden haver entre subproductes que es generen i tipus d'aprofitaments que se'ls poden donar. En aquest cas, el projecte Porta respon perfectament a aquesta tasca de connectar i nosaltres l'estem començant a implementar
com a projecte pilot enguany, amb moltes ganes, i una de les sortides que veiem que també pot ser necessari incorporar, que la Montse ja comentava abans precisament, doncs és amb tot el que són subproductes d'origen agrícola, també el sector agroalimentari, que tot i que té les seves condicionants, doncs cal tenir en compte. Però bé, són aspectes que anem aprenent a mesura doncs, que anem avançant en aquesta línia. Fins aquí. Si hi ha qualsevol pregunta, estem a la vostra disposició. Moltes gràcies. Hola. Enric, passes tu la... Sí. Vaig. Sí, sí. La passo jo, per si de cas. A veure un momentet, que no em perdi. Perdó. Ups. Ah, està. Aquí. Vale. Minut, eh? 10 segons. De fet, aquí. Bueno, hem vist la Núria de l'Ajuntament de Vilafranca que ens ha presentat doncs, com es pot utilitzar diguem, aquesta eina, la borsa de subproductes i l'instrument porta per accedir-hi diguem, a la borsa de subproductes en projectes que estan madurs, o sigui, que ja han fet una fotografia de què és el que tenen i comencen diguem, a donar-li voltes. No? Bueno, comencem a caminar en aquest sentit. Molt bé. Endavant, Núria. Ai, bé, pels que no em coneixeu, soc, i per cert no poso el meu nom aquí, ara ho posaré, soc l'Anna Lluís de Simbiosi i diríem participem amb aquest pilot per integrar les possibilitats que té el recurs Porta dintre dels projectes de simbiosis industrial, no? Ho hem volgut aplicar directament amb aquest projecte del Penedès Circular, perquè és el que tenim ara vigent i és amb el que hem estat implantant doncs, totes les millores que hem anat fent doncs, amb la metodologia, sobretot perquè hem començat a incorporar la nova versió de Ciner, que ens dona molta més Montse, d'integrar les necessitats que trobem que amb els projectes de simbiosi industrial ens fan falta i mirar que fer una simbiosi, diríem, entre les dues eines i així millorar molt l'efectivitat. Ens adonem que quan implantem els projectes d'estratègia d'economia circular, doncs tenim que fer molta tasca per aterrar-los, aquests projectes, eh? I busquem sempre metodologies i eines que ens ajudin a aterrar-los. Pots passar, sisplau, Enric? Diríem, què busquem, sobretot, en aquest projecte pilot? Jo explico tot el que hem estat pensant per tirar endavant la integració i la materialització de les oportunitats o sinergies que detectem de forma estratègica en un territori. Tenim una eina que ens localitza empreses, que ens localitza possibilitats després d'una experiència de molts anys amb aixecar projectes d'aquesta mena i el que volem és aterrar en un territori que es pugui anar materialitzant més de pressa. I diríem, l'eina Porta és un marketplace que serveix per localitzar empreses. També treballem amb la localització d'empreses a través dels facilitadors, no? des de tots els projectes. Fins ara el que fèiem era trobar una oportunitat, anem a veure de trucar amb aquesta empresa, de trucar aquesta altra empresa i anem a fer sessions col·laboratives, anem a fer tallers de treball i mirem de materialitzar-ho. Però si tenim una possibilitat de llançar-ho a una plataforma web, s'augmenten exponencialment totes les possibilitats que hi ha. És a dir, què pretenem amb això? Volem millorar la localització de material i què és el que fa, diríem, la plataforma Residu Recurs, partint de les localitzacions de les empreses que ens dona Ciner i els aprofitaments possibles. Barregem, diríem, les dues funcions. Val?
Passes la següent diapositiva i us explico una mica més en detall com estem treballant. És a dir, des de CINER veiem que hi ha tota una sèrie d'oportunitats detectades d'empreses que podrien o rebre uns determinats subproductes o materials que estan en estocs o algunes iniciatives que necessiten de massa crítica i que necessiten un munt d'empreses perquè es pugui materialitzar allò. Hi ha una possibilitat de... hem detectat prenedores o també o tenim oportunitats detectades d'empreses que donen, les dues opcions, i volem trobar les contraparts. I agafem, diem, Porta és una eina que ens pot localitzar a través d'aquest conjunt d'empreses, ho pengem, diríem, a la web i se'ns genera aquesta possible demanda. O, per l'altra part, ens genera una possible oferta. D'acord? O sigui, nosaltres, des del coneixement que tenim de l'oportunitat, la pengem directament a la borsa de subproductes. I per una altra banda, també una altra de les actuacions que hem fet és anem a veure què hi ha a la borsa de subproductes en relació a les oportunitats que hem anat detectant, busquem les ofertes que ha publicat o les demandes que han publicat i la integrem dintre de la llista d'empreses que tenim a CINER i trobem un conjunt d'empreses que puguin donar-li resposta a aquesta oferta. Val? O l'inrevés, és a dir, anem a veure de les demandes que hi han publicades quines ofertes podem llançar. Pots passar? Això, per exemple, un cas concret, em sembla que és més clarificador, no? Dintre de la borsa de subproductes, en aquest espai Porta, vam trobar un producte, que és un producte químic, que estava oferint-se en el territori. I bueno, com dintre d'aquí teníem una... dintre de les estratègies del Penedès circular teníem la valorització de químics, doncs anem a veure què podem fer amb això. I el que vam provar va ser amb aquest producte, vam parlar amb aquesta gent que ens estava fent aquest anunci i els hi vam oferir totes aquelles empreses que dintre de CINER tenen una possibilitat d'usar aquest producte. Això és un producte que té a veure amb preparats de detergents, de sabons i xampús. Doncs vam anar a buscar a CINER totes aquelles empreses que podien ser les consumidores d'aquest producte. Moltes tenen a veure amb el mateix tipus d'activitat. Vam parlar amb aquests senyors i els hi vam llançar aquestes ofertes perquè poguessin fer la seva tasca comercial de mirar si els hi podien interessar aquest producte. I de totes les que els hi van passar, doncs potser n'hi havia dues que van ser novetats per amb ells i que es van posar en contacte i que d'aquí nosaltres ja no vam intervenir perquè diríem és una relació privada entre empreses que es materialitza o no es materialitza l'actuació. D'acord? Un altre exemple, Enric. Aquest seria, diríem, buscant aquest que us he explicat ara, és buscant les possibilitats que ja estan penjades dins de la borsa de subproductes, però per una altra banda, per exemple, tenim les possibilitats que detectem dintre de CINER. Què fem? Doncs, per exemple, tenim una possibilitat que és aprofitar molt millor restes de pa i tenim uns destins possibles, que és o per cervesa o per fer bioplàstics. Què proposem? No? Doncs aquí no es veu molt bé, però diríem, per una banda, podem penjar dintre de la borsa de subproductes una possibilitat d'empreses, no?, que poden recuperar, oferir pa, ho podem penjar o en nom d'una empresa que hi pactem prèviament, o bé genèricament des del projecte. Tenim una quantitat de restes de pa a veure qui hi ha que li interessi aprofitar-les. O, per una altra banda, tenim la possibilitat d'empreses que estan elaborant cervesa, que sabem que podrien utilitzar restes de pa en substitució del cereal, doncs pengem l'oportunitat d'aquestes cerveseres perquè puguin, necessito restes de pa. ¿Vale?
O sigui, són les dues possibilitats que podem llançar a la bossa de subproductes. D'aquesta manera, ho llancem al territori, no?, en el que treballa, i sobre les possibilitats de que hi hagi èxit. Això no treu que si després els facilitadors que hi ha en cada territori veuen que hi ha aquest tipus d'ofertes, de seguida que tenen el contacte amb alguna d'aquestes, si està més integrada en el projecte o no, doncs també els ofereixen les possibilitats. I un altre exemple. Aquests són temes d'àrids, no? També, que sempre veiem que hi ha possibilitats d'actuar en el món de la construcció, i sí, podem llançar algunes ofertes de que hi ha llots que poden tenir aquestes possibilitats, no?, per fer o formigons, per fer bases de sòls o per fabricar o per treballar amb carbonat càlcic, doncs les podem anar penjant dintre de la borsa, no?, com a projecte territorial, o bé, si ho pactem amb una empresa, que sigui directament aquesta empresa el que ofereix. És a dir, tot això, aquestes últimes etapes, són etapes que les tenim que anar provant, a veure com van responent els diferents empreses, perquè també volem parlar amb ells, a veure què els hi sembla, si ho pengem amb el seu nom, si ho pengem amb el projecte. Són coses que tenim damunt de la taula per anar-ho provant, però que sabem que tindrà més resposta, que i dinamitzarem, diríem, les actuacions dels anuncis que hi ha penjats a la borsa de subproducte. És una manera d'anar afegint empreses als casos que estan posats ja com a ofertes o demandes. No sé si m'he explicat prou bé, però volia donar-vos com una experiència pràctica de com estem treballant, diríem, amb l'integració de les dues eines. Una eina que serveix per localitzar empreses i l'altra eina que serveix per fer matchings entre empreses directes. Res més. Doncs moltes gràcies, Anna. Molt interessant i molt aplicat. No sé si vols afegir alguna cosa, Montse, d'aquest cas. No, sí. És això, és l'aplicació, no?, que ho hem vist en aquest territori, ho han aplicat a recursos que disposen al PND Circular, al projecte PND Circular. És com una ampliació, no? Les borses de subproductes normalment són passives a nivell mundial, i el que intentem és que siguin al màxim actives, no? Si no es produeix el matching de forma directa, de forma orgànica, perquè hi ha una oferta i una demanda que cacen, anem a ajudar, no?, per darrere amb eines d'anàlisis de dades, anàlisis de fluxes, no?, i posar en contacte al final a les empreses. I les empreses ja fan lo seu, que les empreses el que volen és ser circulars, no ens oblidem, volen ser sostenibles, i si els ajudem una miqueta, ells segueixen fent. I això són bones eines, diguem, per dinamitzar i per forçar. No, moltes gràcies al PND Circular i a Simó. Molt bé. Doncs anem ara a l'experiència del Consell Comarcal del Vallès Occidental, de la incorporació d'instrument a la connexió a la borsa en el seu projecte de Vallès Circular. Anem una mica tard de temps, però ja havíem previst una mica de part final de debat i preguntes, i per tant sí que us demano que si teniu preguntes les aneu fent amb el xat, i el temps que ens quedi al final fins a les 12, doncs l'aprofitarem. Però bé, anem justets, però no anem malament, tampoc. Per tant, Teresa, quan vulguis compartir. Molt bé. Vaig, una mica. Crec que havia anat bé, però bueno. A veure si ara m'acaba de donar un missatge que no era el que esperava, però bueno, espero que... Es veu ara la pantalla o encara no? Sí, la pantalla sí. Ara si obres el document... Sí, ara aquí no la veig... Bueno, la pantalla sí, doncs espera un moment. Llavors ens tornem perquè és el canvi. Ara podria ser. Sí. Vale. Ara si ho fas en gran... Sí. Ara m'ha passat alguna cosa a la meva pantalla que no ho veig jo tan en gran, però bueno, no passarà res. Mentre que vosaltres ho veieu bé... Segur que tu saps, Teresa. Sí, ens en sortim de tot, entre totes, eh que sí? Molt bé, perfecte ara, no? Sí. Perfecte. Vale, bueno, jo de fet, diguem, bueno, dos coses, evidentment, no?, que molt contents de poder estar aquí, de compartir aquesta experiència des d'aquesta banda. Totes les sessions organitzades per la xarxa de Ciutat i Poble són interessants, i ara és atractiu també una mica poder estar en aquesta banda de fer aportacions també.
Vam participar amb la Montse des de fa, des de, diguem-ne, jo què sé, no? la ideació una miqueta, no? De que això era una necessitat, perquè nosaltres ens vam trobar en el moment en el que des del Vallès Occidental el que ideàvem és aquesta estratègia d'impulsar a nivell del territori l'economia circular. I constantment, des de la primera reunió, algunes persones de les que també estan aquí en el espai compartint, no? Sempre sortia la necessitat i el plantejament de una borsa de residus, no? Una borsa de residus recurs, no? Sempre des de la idea aquesta de que el tema de l'economia circular, una de les prioritats era l'aprofitament del residu i el concepte del residu com a recurs, no? Ens vam com negar bastant des del territori, no? De poder aportar o d'iniciar una línia de treball per aquí, i llavors és quan de fet vam connectar i ens vam conèixer amb la Montse i dèiem, no pot ser, hi ha la borsa de residus recurs a nivell de Catalunya, i el que s'ha d'aconseguir, diguem-ne, és aquest treball d'aprofitament de les eines i de compartir-les, no? Llavors, molt contents en el moment que van iniciar aquesta proposta del Porta. Llavors, la nostra, en aquest sentit, també felicitar les experiències que han presentat anteriorment, perquè han explicat, diguem-ne, dos apostes en uns territoris més delimitats que el Vallès Occidental, i diguem-ne que també, no, amb unes eines de recolzament que s'han tirant endavant, no? I bueno, m'han semblat les dues experiències molt interessants, ja les coneixia, però bueno, recolzar-lo, que s'han vist molt, molt ben presentades. Jo crec que plantejo una visió diferent, que és a dir, no sempre doncs, has fet ja un pas també molt concret, no? Com han fet des de Granollers, treballant molt des de l'àmbit de l'economia circular lligat al tema aquest del residu i, per tant, amb l'eina que tenen, o l'aposta que han començat a fer des del PND és molt, molt lligat en aquest sentit, no? Sovint som diguem-ne, hereus, no? D'allò que ja vam anar fent. Nosaltres, en aquest sentit, doncs, vam començar tota la iniciativa amb un context que té una complexitat, com és el Vallès Occidental, un context que s'aproxima a 1 milió d'habitants, amb 23 municipis, dels quals doncs, dos superen els 200.000 habitants. En total són 5 que superen 50.000 habitants. Per tant, al darrere, amb una activitat molt, molt potent, amb municipis que tenen dinàmiques polítiques, iniciatives molt potents. En el territori es concentren actualment, amb dades que estarien variant, en altres èpoques per sobre, però al voltant de 25.000 empreses. És un territori que sí que té la seva activitat, aporta un valor important a l'activitat global de Catalunya. El 27,4% del VAP industrial de Catalunya ve aportat de la nostra comarca, i això també va relacionat amb que tenim doncs, un volum important i una aportació important als residus de Catalunya, no? Més del 22% provenen de la nostra comarca, dels residus industrials, no? A nivell d'activitat econòmica de la comarca molt diversificada, a vegades també diem tenim de tot i que puguin haver uns sectors químics, uns sectors o tradicionalment podríem parlar del tèxtil, el sector del metall, però en tenim en general, diguem-ne, activitats rellevants en molts àmbits, no? I el que també és una comarca amb molts elements de valor que li recolzen d'alguna manera o que faciliten, no? que es puguin portar a la pràctica determinades iniciatives en col·laboració amb aquests recursos, no? De l'àmbit del coneixement, universitats, centres tecnològics, empreses motor, etc. No? Tot això que és un valor també és una complexitat de gestió. Per tant, en aquest sentit, quan ens vam plantejar l'àmbit de l'economia circular, que a l'inici, com veureu després, doncs estàvem sobre el 2016, era situar la detecció del potencial que la transició i la tendència que ja hi havia cap a una visió d'economia més verda, d'economia circular, no en parlàvem gaire llavors. Sí que calia, diguem, veure una mica que en aquest context de comarca quin rol podíem fer des del Consell Comarcal. I des del Consell Comarcal vam apostar més per anar articulant, diguem, un àmbit de treball que pogués tenir, diguem, un espai de
de correlació entre aquestes entitats. No? Llavors, això van començar amb la creació d'una xarxa d'entitats per l'economia circular. No? I vam aplegar administracions locals, agents socioeconòmics i centres de coneixement. A nivell d'ajuntaments, tots els ajuntaments, tot i que, evidentment, no tots des del principi van participar amb força. De fet, ens trobàvem amb 7, 8 ajuntaments, 10, 11, no? Que eren els que podien tenir, diguem-ne, un posicionament més clar aquí. A nivell de centres de coneixement sí que vam trobar de seguida la implicació de les universitats i dels centres tecnològics. Les tres universitats que tenim a la comarca és l'Escola Universitària Tècnica de Terrassa lligada a l'UPC, l'ESDI lligat a l'URL, la Ramon Llull, l'Autònoma, amb alguns organismes amb aquestes universitats importants, com era el CORE de Ciutats Intel·ligents a l'Autònoma o l'ICTA, la Càtedra UNESCO de Sostenibilitat i els centres tecnològics d'Eurecat i l'EITAT. No? Amb centres, amb els agents socioeconòmics, ja teníem un hàbit de treballar en la comarca i se'ns van implicar a tots, la FECOT, PIMEC, Centre Metal·lúrgic, Gremi de Fabricants, CIESC i el que serien les dues cambres de comerç, Sabadell i Terrassa, i també vam anar a buscar alguns agents socioeconòmics que, tot i no ser específics de la comarca, però estaven localitzats a la nostra comarca i ens donaven també una visió de conjunt. Teníem el clúster del packaging i el Gremi de Recuperació de Catalunya. Com vam actuar? Nosaltres assumim que des del Consell Comarcal actuem de secretaria tècnica de dinamització d'aquesta iniciativa, no? I des del principi vam tenir el suport de la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, de manera directa o indirecta, no? Amb aquesta visió, no, de com ha avançat la, que no us anirem explicant com tot el que s'ha anat fent en aquest període, però sí que la idea de que al llarg d'aquest temps, doncs el que hi ha hagut és certs elements que han anat actuant com a atracció, no? I bueno, aquesta explicació ràpida és la que ara mirarem i una mica també per situar-nos. El 2016 vam treballar amb aquesta configuració de la xarxa, que ens va donar peu a poder treballar i arribar al 2017 amb un dels punts que són els referents, diguem-ne, de treball, no? Va ser la signatura de l'acord Vallès Circular. Aquest acord, que es signa al juny del 2017, és una signatura que té l'aval polític, que és aprovada en un Consell d'Alcaldies, que és signat per tots els alcaldes de la comarca i que també és signada pels agents socials i econòmics. Què ens permet aquest acord Vallès Circular? Ens permet en aquell moment que ja hi era la introducció de l'economia circular en l'agenda política comarcal. Treballem des de la part més operativa i anem avançant, combinant i ja en aquest moment anant coordinant en la mesura que ens era possible sempre les actuacions amb alguns grups més proactius de la xarxa, algunes activitats més directament amb alguns agents, altres amb uns altres. De fet, el mateix 2017 ja vam presentar un projecte, una convocatòria europea, la convocatòria de l'UIA, com a producte del treball que entre un conjunt de les entitats a la xarxa doncs es va liderar. El 2018 vam centrar-nos bastant en poder reforçar el que era l'economia circular en l'àmbit de la promoció econòmica. Vam generar instruments de suport. En aquest cas, els instruments de suport, després veurem una mica més en detall, però també van anar molt lligats durant el 2018 i la continuïtat cap al 2019. Evidentment, quan fem una cosa, té tota una continuïtat a posteriori en el temps. Aquest impuls en el 2018 també va comportar posar en marxa la plataforma de transferència de coneixement i assessorament en economia circular amb les universitats i els centres tecnològics, amb la voluntat i amb la idea de generar uns materials, de generar uns coneixements que quan poguéssim i tinguéssim diferents projectes i diferents accions dintre de la comarca, el treball tècnic i el treball de les entitats els hi pogués ser de suport, no? En aquest sentit, ja és un material i un coneixement que acumulem i una iniciativa que també es va poder treballar i que ara comptem amb ella també per poder establir relacions amb la implementació de la iniciativa Porta. El 2019 vam fer un treball potser més intern, però que també ens aporta molt valor i que l'hem ressaltat en concret perquè també tindria relació amb la implementació del Porta.
El Vallès Circular té una web, que, per tant, és web de projecte, web d'activitat, no? I és també molt interessant perquè va més enllà de ser un projecte. Aquesta web, que l'havíem anat treballant amb anterioritat, la vam reforçar el 2019, de manera que pogués ser una referència de recursos i d'informació, d'allò que es fa, d'allò que pot ser d'utilitat per les empreses i, per tant, també un instrument que tenim ara i que és on s'inserirà o s'insereix aquesta iniciativa Porta, no? Per tant, un impuls que també va ser molt interessant i que vam treballar el 2019. El 2020, tot i la pandèmia, però l'aposta que teníem al Consell Comarcal era apostar per les ciutats circulars. I això era un instrument de suport perquè també després de tota l'experiència que anàvem acumulant, el que també vèiem era els reptes, les dificultats de seguir, diguem-ne, tenint el màxim de públic, no? O poder arribar en comoditat a les empreses o poder arribar en comoditat a altres actors que... El concepte de l'economia circular havia guanyat molt espai, però que a principis o sobretot finals del 19 o el 2020, quan encara nosaltres fèiem aquesta aposta, trobàvem que era insuficient, no? Que moltes vegades doncs, el treball que es feia, el treball que feien des de les entitats i des dels projectes del territori que també en tenien coneixement, doncs era difícil, molt de picar pedra, molt de... No? Llavors això ens portava a que el concepte de l'economia circular s'havia de socialitzar més, s'havia d'ampliar més, no? I que això revertiria en aquells projectes d'acció que tinguessin l'empresa com a públic objectiu, però que d'alguna manera en l'empresa el que hi ha són treballadors, diferents àmbits de l'empresa. Els treballadors és ciutadania, vull dir que en el fons el que també volíem, diguem-ne, és tenir una... o encetar un camí que pogués una mica reforçar aquesta ampliació de coneixement del concepte, no? I, bueno, vam iniciar, sí que més tard del que volíem, i estem treballant aquest any fortament en poder tenir una experiència de com arribar a públics molt diversos, vies molt diverses, per parlar de l'economia circular. I això ho estem fent sota el paraigües i el concepte de ciutat circular. Molt necessari perquè, per altra banda, tota la problemàtica de l'activitat que es genera i que suposa un impacte en tots els aspectes del canvi climàtic i de la petjada en el medi ambient, on es concentra bàsicament és aquests entorns urbans com tenim en el Vallès Occidental, ciutats que estan precisament lligades a la màxima o els espais de més generació de gasos, de més consum de materials, de més generació de residus, no? Per tant, treballar amb que aquesta mirada amb l'economia circular fos el més àmplia possible ens semblava el més interessant i ens reafirmem bastant en aquesta proposta, no? A què ens està portant això? A la introducció de l'economia circular en l'agenda política local. I quan diem això, doncs, en municipis, ara l'experiència pilot l'estem fent entre municipis que estan entre 2.000 habitants i uns 40.000 habitants. De manera que també, quan hem abordat aquest tema, ho hem abordat no des de les àrees que l'Enric feia a l'inici, no? Bastant la valoració de que les àrees més implicades és medi ambient, és promoció econòmica, però de dir, no, hem de mobilitzar, per mobilitzar després altres iniciatives, altres àrees, altres àmbits polítics, que arribin a entendre que l'economia circular també està en l'àmbit de l'educació, està en l'àmbit de la salut, està en l'espai de l'acció amb joves, formació, etc. Bé, llavors, aquest any la línia estaria molt centrada en impulsar l'estratègia Vallès Circular creixent en la visió transversal i en la visió integral que podíem tenir, no? Bé, en aquest plantejament és el Vallès Circular des del 2017 ha anat evolucionant en aspectes directament relacionats amb el que ara parlarem i veurem, l'economia circular a l'activitat econòmica, però hem anat treballant en aquesta visió que us hem donat amb temes de ciutadania responsable i consum sostenible, energies renovables, teixint, bueno, ciutats circulars com heu situat,
un aspecte important en l'àmbit de l'alimentació, el circular food, l'àmbit de valorització de residus i teixir en xarxa. Una mirada on es situa i on situen el Porta. El Porta el situem dintre de la nostra activitat de reforçar l'economia circular dintre de l'activitat econòmica, dintre del que és la nostra aposta de teixir xarxes dins de, amb projectes del territori, com ara veurem, i dintre també de la relació amb l'àmbit de valorització de residus. Val? Abans de passar situem una mica algunes línies d'antecedents que ens serveixen. No? Nosaltres vam fer un primer marketplace en economia circular el 2017 i, de fet, el 2020 havíem de fer la quarta edició del marketplace en la que la nostra voluntat era reforçar molt més tot el tema del residu com a recurs. Per tant, haver generat un espai d'exposició de residu a recurs. No? Ho havíem intentat en anteriors edicions, però ens havia quedat, és una part que ens havia quedat fluixa i la volíem reforçar. No? No ho vam poder fer i estem pendents de si el farem presencial aquest any i com fer-ho. No? La plataforma que us he comentat abans amb les entitats i materials que es van fer i una iniciativa que també arrosseguem des de llavors d'anar treballant el tema d'adhesions amb la fórmula de compromís Vallès Circular. Anem treballant amb empreses i oferim, diguem, recursos d'assessorament, de derivació, de diagnosi. Teixint xarxa. Teixint xarxa és assumir que en la complexitat de la nostra comarca i del plantejament global, tampoc des del Consell Comarcal no és ni l'objecte ni la possibilitat de tenir la capacitat d'acció en una comarca com el Vallès Circular. El Vallès Circular, o el que és la comarca, hi treballen Sabadell, Sant Quirze i Barberà des de fa també 5 anys amb el projecte Simbiosi Industrial. Tenim un projecte molt conegut per molts de vosaltres, segur també, el Rubí Brilla. Tenim iniciatives, o la iniciativa a Terrassa, que també van treballant sobre economia circular. Tenim iniciatives de les patronals, que també es desenvolupen. Nosaltres hem iniciat projectes transnacionals i no mantenim sempre un lligam amb el Catalunya Circular com a mal global. No? Llavors, en aquest plantejament també hem anat fent i obrim temes. Veieu, ara ja intento anar més ràpida que veig el temps. Els conceptes de treballar el consum circular amb aposta pel consum sostenible, un sistema i un servei de comarcal de biomassa forestal que va generant suport a la implementació de calderes en espais públics i privats, el projecte de Recuperem amb reaprofitament alimentari, ciutats circulars que us he explicat, i evidentment tenim un gestor, una entitat de gestió de residus a la comarca molt potent. En aquest encaix entra el projecte residu com a recurs i què intentem que sigui? Que sigui una palanca d'acció i de canvi, que pugui donar resposta i que encaixi amb els projectes que hi ha i que, per tant, no és només com encaixen projectes que executa de manera més directa el Consell Comarcal, sinó en el conjunt del Vallès Circular la relació que han d'establir amb els projectes que tenim en el territori. Ens ha de servir per potenciar resposta a interessos de les empreses, perquè el tema de residu és un del que apareix sovint, en constant. Reforçaria aquesta col·laboració entre entitats que tenim establerta, però que sempre necessita de palanques que ho reforcin. Ens permet i ens ha de permetre augmentar la relació amb les empreses i detectar necessitats i obrir opcions de nous projectes. No? Per tant, aquesta expectativa d'utilitzar-lo com a palanca d'acció, com a palanca de canvi. El plantejament és que en la nostra comarca el que hi ha és una complexitat d'agents i, per tant, el que nosaltres apostem és perquè, juntament amb el plantejament que farà o que fa el Consell General de Cambres, veure el valor que té i de quina manera també nosaltres col·laborem amb la nostra experiència a veure com tampoc podríem tenir, no? Si a la nostra comarca hi ha 23 ajuntaments i un munt d'entitats diverses, doncs com podem conveniar un suport per part nostra a aquells que volen actuar d'una manera més directa, que volen ser dinamitzadors, i aquells que volen ser facilitadors. Probablement també hi haurà alguns que puguin ser actors directes relacionats amb la proposta del Porta, però tampoc ho seran en un primer moment, perquè també hem iniciat, no, aquesta experiència pilot com el Consell, com a Vallès Circular. No? Llavors, en aquest encaix, nosaltres hem definit aquestes dues figures com a fórmula de governança.
que està en procés de que la puguem, diguem-ne, com compartir i validar amb el territori. Per tant, tenim una figura de facilitador, que són aquestes entitats que ens porten, que ens recolzarien en col·laboració, en difusió, divulgació, amb suport amb els plantejaments de comunicació, en participar puntualment en els treballs d'anàlisi i de seguiment de com li podem donar més potencialitat al Porta en el territori. I els dinamitzadors tenen un plus perquè en aquest cas, diguem-ne, seria com combinem aquest treball que el Consell Comarcal fa també com si diguéssim de secretaria tècnica i d'impuls del Porta, però que participen i poden estar en la presa de decisions del que fem en acordar aquest protocol de col·laboratiu d'acció. Ells tindrien aquests municipis, nosaltres treballaríem el que són les informacions i, per tant, tindrien el reporting pel seu municipi i també podrien accedir quan us necessitéssim a informació ad hoc. Aquest treball i aquesta visió, de fet, va donar peu a la nostra insistència en que la informació en el Porta estigués per municipis i que és una de les variables que de ben segur donarà molt més ús també en altres territoris, no? Però això ens permetia, com a comarca, tenir una visió de conjunt que en aquest sentit també ens donava peu a tenir i a aprofitar aquesta visió i aquest tractament, per tant, en el futur i que també amb aquells municipis o amb aquells projectes que tinguessin una acció local o entitats, doncs que també, no, nosaltres el que féssim seria com una mica d'intermediació. I, per tant, també treballaríem amb la coordinació d'actuacions en la mesura que també sortissin conjuntes, no? Què podem tenir? Doncs cada entitat, i és el procés que ara farem, cada entitat en quin espai se situa, com a facilitador o com a dinamitzador. ¿Vale? I en aquest procés estem, nosaltres com a engegada, estaríem en aquesta engegada de detectar els rols, de configurar els grups de treball i de definir aquesta experiència a mida del nostre territori. Estem treballant ja més operativament des del febrer. Estem amb la visió de que al maig puguem començar a prova pilot en el territori i que hi hagi una fase d'acceleració a partir del juliol. I aquí acabaria la nostra experiència presentada. Moltes gràcies, Teresa. Feu molta feina, no pareu. Vale. Sí, no, molt agraïda. Bueno, la complexitat del Vallès Occidental, del Vallès Circular, la veritat és que ens està fent treballar i ens farà treballar de valent, però és molt enriquidor, és molt completa. Podem treure molt de suc. Anem superjustos de temps. Tenim dues presentacions encara, tota la comarca del Bages de Bufalvent i després l'UPIC, que ens parlarà també de què és el que s'estan trobant en els polígons industrials. Intentem arribar a temps i si no us robarem alguns minutets del vostre temps perquè sentiu les presentacions. Doncs vagis endavant. Tot ok, ja es veu perfecte. Endavant, Montse. No et sentim per això, Montse? Ara. Bon dia? Sí, ara sí. Vinga, va. Intentaré ser breu i concreta, va? I així aviam si guanyem una mica de temps. Bon dia a tothom. Em dic Montserrat Ambròs, soc la gerent de l'Associació d'Empresaris de Bufalvent, de Manresa. I en primer lloc agrair, com sempre, doncs, que ens oferiu la possibilitat de participar i que el nostre model de gestió, en aquest cas en economia circular, sigui d'interès. Com us deia, ràpidament, nosaltres ens vam constituir l'any 90 per una sèrie de circumstàncies de problemàtiques que tenia el polígon i hem tingut una evolució. Quan el polígon ha estat més o menys endreçat i de més, ens hem posat doncs, en projectes més apassionants, per dir-ho d'alguna manera. I ara, doncs, des de l'any 2015, des de l'any 2015, que l'Ajuntament de Manresa es va iniciar en un projecte que es deia Manresa en simbiosi, de forma intel·ligent van anar a buscar les empreses per formar-hi part i crear doncs, una mica un,
un grup de treball. Com que és important que sapigueu que amb la finalitat de la nostra associació, el desenvolupament i l'impuls i l'execució de projectes fomentats en la col·laboració pública i privada és fonamental, és bàsic. Nosaltres, la nostra finalitat rau una mica en aquest impuls de col·laborar públic o privat, no? De tirar endavant projectes. El 2015-16 vam treballar en aquest projecte i col·laborar amb Manresa en Simbiosi, sempre des d'un punt de vista privat, assessorats, ajudats, acompanyats per l'empresa Simbiosi, que ha realitzat aquí al Bages un treball molt important. I en el 2017 la nostra associació va sol·licitar un ajut econòmic a l'Agència Catalana de Residus per crear el que encara avui funciona, que és l'oficina de simbiosi de Bufalvent. L'any 18, Manresa, el Consell Comarcal, crea, i nosaltres, i l'oficina ja, crea el que és la indústria circular del Bages, perquè el que vàrem detectar molt ràpidament és que l'àmbit del polígon era molt petit, era massa petit per tirar endavant projectes d'economia circular, que havíem de créixer i no limitar-nos. Per això doncs, vam, de la manera que treballem aquí a la comarca, anar-nos a buscar uns als altres per crear el que és avui el circularbages.cat, que formen part d'aquest projecte principalment són el Consell Comarcal i l'Ajuntament de Manresa i l'Oficina de Sinergies Bufalvent com a col·laborador, per dir-ho d'alguna manera. No? El que dic, tenim l'objectiu, aquest grup de treball, de fomentar la transició del model productiu cap a una economia circular i enfortir la competitivitat de la indústria de Bages. Què fa aquest grup de treball del Circular Bages? L'actualitat està donant continuïtat a iniciatives plantejades d'aquest treballs anteriors, desenvolupa l'estratègia del pla industrial del Bages, sobretot pensant sempre a treballar per i amb les empreses, per això d'aquí la col·laboració de l'Associació d'Empresaris de Bufalvent en aquest projecte. Detectem oportunitats que millorin el teixit industrial, oferim serveis a les empreses, auditories, tramitem ajuts i subvencions d'empreses que volen iniciar algun projecte amb els cupons, etc. Assistència en procediments administratius, en certificació de productes i estem iniciant algun projecte de recollida de residus mancomunada. Una prova pilot en concret en un polígon d'aquí Manresa per veure si això després pot ser extrapolable, no? Bé, el desembre de l'any passat, ja abans, des de l'agost, la Montse Monedero es va posar en contacte amb l'Associació d'Empresaris de Bufalvent amb la possibilitat de la integració de l'instrument Porta a Bufalvent. No? Però quan jo he parlat amb ella i li vaig explicar el grup de treball que teníem d'Economia Circular del Bages, vam dir, ostres, això lliga molt més incorporat en aquest projecte, que no estem sols, sinó que estem a tota la comarca, que no pas només, torno a dir, en l'àmbit de Bufalvent. I, per tant, aquesta proposta de la Montse la vaig alçar al grup de treball de circularbages.cat i tothom ho va veure, la Montse va fer la presentació a tothom i de més, i tothom ho va veure molt més encertat que s'integrés en aquest projecte que no pas només a l'Associació d'Empresaris de Bufalvent. Llavors, estem tots alineats, el que diuen aquí, tenim ganes de que aquest projecte tiri endavant. De moment ja està adherit en la web de circularbages.cat, aquesta el link d'arribar al projecte Porta, com podeu veure. Nosaltres ja teníem una web anterior que dona informació del que s'està treballant a la comarca, les notícies, etc., els projectes, i ara ja hi ha un apartat doncs, que és el Porta Residu Recurs. Aquesta integració va ser molt senzilla, es va fer d'acord amb tots els agents i es va fer al desembre. Vol dir que hem explorat poc aquest camp. Però, mentrestant, hem estat mirant de quina manera realment aquest projecte pot tirar endavant, no? Que el Porta sigui una eina utilitzable per les empreses, perquè nosaltres hi creiem. Veiem que és una solució simple, però una empresa petita, el Porta, és una eina fabulosa. Potser per una multinacional o empreses molt grans,
Doncs no tant, potser, però sí que per empreses petites que tenen ganes d'iniciar-se en l'economia circular, en l'aprofitament de recursos i tal, doncs això els dona una oportunitat important, no? Que ara potser no la tenen o no saben on adreçar-se. Nosaltres pretenem, juntament amb Symbiosi, que són els nostres agents col·laboradors, i també doncs, la Montse, que ens ha ajudat moltíssim, hem pensat de tirar endavant un projecte que es diu LIDERA, que és lideratge de les associacions empresarials a la governança territorial per l'aprofitament de residus industrials del Bages. Cal destacar que el Bages és una de les comarques que a nivell de Catalunya té més associacions d'empresaris. El tema del foment de l'associacionisme és clau en el desenvolupament del territori d'aquí del Bages. I, per tant, això és un valor important que té la nostra comarca, no? Aquest projecte LIDERA, en el qual hem demanat diners, perquè, clar, el lideraríem des del punt de vista privat, és a dir, l'Associació d'Empresaris de Bufalment el lideraria a partir de l'Oficina de Sinergies. Hem sol·licitat un ajut a l'Agència Catalana de Residus a partir dels projectes del foment de l'economia circular. Què faríem? Posaríem en marxa una xarxa estable de facilitadors tècnics procedent d'àmbit públic i privat, de les associacions, de les empreses, dels ajuntaments, consells, per afavorir les sinergies amb la indústria de tota la comarca. Com us deia abans, ja el tenim ara un territori alineat amb objectius i estratègies, però aquest projecte encara el faria més atractiu en aquest sentit. D'acord? L'Oficina de Sinergies de Bufalvent lideraria una mica aquesta xarxa d'agents, que és la que doncs, marcaria una mica les línies de treball, posaria la informació en mans de tots aquests agents perquè la traslladessin directament a les empreses. El que dèiem, un repte important que és treballar amb una mateixa estratègia en tot el territori, vinculada i associada sempre a la marca industrial circular del Bages. És un nou sistema de treball, amb empreses, amb gestors de residus, per reduir i millorar la valorització com a matèries primeres dels residus de la comarca i, sobretot, rebaixant l'empremta del sistema productiu en el territori, no? L'empremta de carboni. Com a objectius, reduir residus, que habitualment es podrien recuperar com metalls, plàstics, orgànica, fusta, però que encara avui, per desgràcia, van a l'abocador. Tant que residus que s'originen en les empreses manufactureres com algunes que regeneren a les plantes de reciclatge. Volem modificar sistemes que es dirigeixin cap a un major aprofitament de residus, dinamitzant i promocionant la col·laboració entre empreses i millorant la relació amb l'administració local, creant aquesta xarxa per compartir coneixement sobre solucions de residus o millor valorització amb un intercanvi de recursos basat en el projecte d'implantació en el territori de l'ús de la borsa de subproductes mitjançant l'instrument Porta. Com les accions que tindrà aquest LIDERA, si és que s'arriba a consolidar, en primer lloc, presentar el projecte a totes les... Consell Comarcal i l'Ajuntament el coneixen, estan alineats, però ara caldrà, si arriben aquests recursos, anar a un pas superior, que és presentar-lo a totes les associacions empresarials i agents de promoció econòmica del territori del Bages. Com li diré, l'Oficina de Sinergies Bufalvent té un valor important perquè ja l'oficina, o sigui, ja l'Associació de Bufalvent ha liderat altres projectes amb aquestes associacions d'empresaris i sempre han tingut bastant d'èxit. Per tant, treballem amb un espai de confiança amb aquestes empreses i sempre el que els ofereix de Bufalvent ja ha estat testejat des d'aquí i, per tant, els empresaris de les altres associacions d'empreses de polígons normalment entren en aquest ambient que us dic de confiança i d'estratègia col·lectiva, no? Per tirar endavant projectes a nivell de tota la indústria del Bages. Concentrarem estratègies, objectiu i desenvolupament que es aniran totes publicant a la web de circularbages.cat, la creació d'aquesta xarxa d'agents territorials,
fomentarem el coneixement i l'ús combinat de les eines Porta Residu i Siner Plataform, que totes dues estan integrades en el projecte, donant suport en la valorització de materials, dinamitzant els anuncis i demandes de la bossa de subproductes a través del Porta Residu Recurs. L'oficina, com us deia, finestra única per relacionar-se amb els ens locals i la xarxa dels ens territorials. Això ha de simplificar molt el funcionament del projecte, o sigui, que aquest projecte avanci, dinamitzant les empreses en polítiques d'economia circular. Això s'està fent, però es farà encara molt més amb aquest projecte LIDERA. Identificació de reptes industrials per poder donar solucions des d'un punt de vista tècnic, nodrir-se d'altres experiències, com avui, d'altres territoris, mantenint un canal d'intercanvi i de comunicacions obertes de forma continuada i, sobretot, captar i sensibilitzar el màxim d'empreses envers l'economia circular. Objectiu de LIDERA, reduir 2.300 tones l'any de residus d'empreses, o sigui, residus industrials, que actualment van a l'abocador, millorant el seu destí amb el projecte Porta Residu. Això seria una mica el resum del projecte LIDERA i del que estem treballant al Bages. Moltes gràcies, Montserrat. També molt interessant. També porteu un gran recorregut a darrere. Sí, aquí era la iniciativa. Necessitàvem incorporar un projecte amb lideratge privat i aquí Pufalvent ens ho ha posat molt fàcil i ens ho està posant molt, molt fàcil. I el projecte que tenen en marxa també és molt, molt local, on estan mobilitzant des de les empreses, ens municipals, gestors, associacions empresarials, o sigui, estan mobilitzant tots els ens que estan operant en una comarca. És molt interessant i traurem resultats molt profitosos, de ben segur. Ha anat molt ràpid, però... No, gràcies per l'esforç. En tot cas, compartirem tota la seva documentació. Us asseguro que la Montse Monedera no ens deixa encantar, La tenim aquí. Compartirem tota la documentació i els enllaços a les webs vostres també en la documentació de retorn, vull dir que la gent ho podrà consultar i tindrà els contactes en els PowerPoints. Aquestes eren les quatre piles que us volíem explicar, però després també tenim la Sònia Bertrés, que la tenim per aquí també, Sònia, no? Sí, hola, bon dia. Bon dia. Que la Sònia, a més, havia participat en els tallers que fem d'economia circular com a tècnica en un passat recent de l'Ajuntament de Sant Quirze. Vam recuperar el contacte, però a més ens semblava molt interessant també el punt de vista de l'UPIC, en aquest cas, de la Unió de Polígons Industrials de Catalunya, perquè al final també, l'altra banda de la moneda, no? Hem vist la perspectiva també d'una associació concreta, però sobretot d'administració local, i per tant volíem veure també el vostre parer, la vostra visió sobre aquestes propostes. Endavant, Sònia. Perfecte, doncs moltes gràcies, Enric. Intentaré també ser molt breu, anar molt ràpid. En primer lloc, agrair a la Diputació de Barcelona i al Consell General de Cambres aquesta invitació perquè l'UPIC pogués participar en aquesta jornada. I a continuació us comparteixo pantalla. A veure. Va, perfecte. Us volia explicar molt breument, vale, per contextualitzar, però anirem de pressa, què és l'UPIC. L'UPIC és una associació d'associacions. Nosaltres ja tenim 15 anys de trajectòria. És una associació impulsada pel Consell General de Cambres, per això té tanta raó de ser que avui també estiguem aquí i que siguem també un dels altaveus del projecte Porta, val? Per Consell General de Cambres i per Cambra de Barcelona. Ens definim per tenir una escolta activa perquè nosaltres trepitgem molt territori i tenim l'expertesa que ens avalen d'aquests 15 anys de parlar amb les associacions i les empreses. I llavors, el nostre objectiu és crear comunitat. Volem fer una xarxa de xarxes per oferir el millor servei a les associacions empresarials i a les empreses que estan en els polígons industrials. Què ha fet l'UPIC? L'UPIC, d'un any enrere, perdó, d'un any cap aquí, doncs el que vàrem fer és agafar com a propi el projecte del programa Catalunya 2030-40 que va presentar el nou equip de govern de la Cambra de Barcelona
i nosaltres amb 15 eixos estratègics per dibuixar el nou model econòmic a Catalunya, i nosaltres vam aterrar aquest projecte a el que és els polígons industrials, que realment és on nosaltres hi tenim l'acció. I nosaltres vam crear el nostre propi programa per donar una mirada als polígons industrials, que és el PAE 3040, com n'hi diem. A partir de tres criteris o tres valors amb els que treballem i amb els que s'emmarca i es visualitza la nova UPIC, no? Que són la intel·ligència, la innovació i la sostenibilitat. Tota aquesta informació, com que anem molt just de temps, la podreu trobar a la nostra web, a upiccambra.cat, per tant, aniré bastant ràpida. En temes d'intel·ligència, doncs nosaltres fem tot el tema d'eficiència administrativa, exercim de lobby, per exemple, ara amb tot el tema de les APEUs, abans de que s'aprovessin, nosaltres havíem presentat al·legacions i també vam ser al Parlament amb la nostra directora, la Sílvia Solanelles, doncs explicant doncs la nostra visió sobre aquesta nova llei que de ben segur ha de potenciar els polígons industrials. Treballem molt l'associacionisme avui en aquesta jornada, per això té raó de ser que l'UPIC estigui avui representada en aquesta jornada. Una de les paraules que s'han repetit, a part, evidentment, de residus, doncs és la d'associacionisme. La força de l'associacionisme és essencial per tirar projectes endavant com aquests. Nosaltres també treballem tot el tema d'especialització territorial i tot el tema de competitivitat empresarial, que ho fem de la mà de les cambres, perquè les cambres són socis de l'UPIC, algunes de les cambres de Catalunya, d'acord? Per tant, dic que això ja anirem de pressa. A nivell de sostenibilitat, que aquí entren els residus, nosaltres ja us he dit que estem treballant i estem conceptualitzant l'UPIC com una xarxa de xarxes, per tant, estem treballant amb molts col·laboradors que estan dins del nostre equip i treballem amb diferents temes com poden ser un, que és avui el que ens ocupa, residus, economia circular, transició energètica, les telecomunicacions, el central de compres, mobilitat, etc. A nivell d'innovació, què fem? Nosaltres hem creat una plataforma que porta el mateix nom del programa amb el que treballem els polígons industrials, que és la plataforma PLAE 3040, que és una eina no de gestió, diguéssim, administrativa de les associacions empresarials, sinó de gestió de negocis. És a dir, és una plataforma on poden fer marketplace, les associacions poden fer gestió de projectes, de reptes, d'idees, etc. Després també ens focalitzem en tres àrees importants, que és, estem treballant la perspectiva de gènere als polígons industrials, estem treballant tot el tema d'humanització també als polígons, perquè els polígons no poden ser àrees verdes, no poden tenir espais de salut, no poden ser llocs més permeables per l'entorn, que lliguin amb la ciutadania, i també estem treballant tot el tema del patrimoni industrial, posant en valor colònies com, per exemple, la colònia de Can Sedó, Esparreguera, que són socis nostres. Aleshores, el perquè de la col·laboració doncs, amb la borsa de subproductes, amb aquest projecte. Doncs, bueno, nosaltres, quan ho vam parlar amb la Montse Monedero, vam creure que l'UPIC, aquí, com a agent transversal que actua a tot Catalunya i té contacte amb associacions empresarials, doncs podíem actuar d'altaveu. Aleshores, el que ens vam proposar, perquè com molt bé ha dit l'Enric, això no quedi en una web, però que si queda en una web i no porta valor i no s'utilitza, doncs no, aquest no és l'objectiu, doncs ens hem marcat amb una de les associacions que ara estem parlant a veure com ho tirem endavant, fer una prova pilot, val? I a través de la nostra web, com us ha explicat la Montse, la metodologia després serà la mateixa que per les altres institucions doncs, que també han parlat, integrar el Porta, vale? Tenir un servei per a aquesta associació empresarial, de creació d'una suborsa de subproductes industrials per a aquesta gestió individual d'aquesta associació i també donar servei a les empreses, que les empreses puguin visualitzar tota la borsa de subproductes de Catalunya i veure quins anuncis hi ha, publicar ofertes i veure quines demandes té el mercat. Després també, parlant amb l'Enric, ens va dir, home, en aquesta jornada, perquè ja us he dit, nosaltres ho hem d'implementar ara amb aquesta associació, encara no hem començat el pilot, perquè en vam parlar fa pocs mesos amb la Montse, doncs quina visió o quins inputs us donen no, a les associacions del tema dels residus? Doncs el que anem recollint nosaltres, a les empreses els hi manca un assessorament objectiu per minimitzar l'impacte mediambiental. I reben també pocs feedback dels seus gestors, ¿vale? Dels gestors de residus. ¿Vale? I
Malgrat que hi ha una correcta gestió de residus, a vegades el que veiem quan parlem amb associacions és que haurien d'anar més enllà, val? I tractar aspectes, per exemple, com la recollida selectiva o la recollida d'envasos. En aquest cas, l'Enric ho ha mencionat, jo en la meva anterior trajectòria professional doncs vaig ser responsable del servei a l'empresa de l'Ajuntament de Sant Quirze i vaig ser part impulsora i actora d'un pilot que es va fer amb els ajuntaments de Sabadell i amb l'Ajuntament també de Barberà, un projecte supramunicipal subvencionat per la Diputació de Barcelona, en el qual a empreses se'ls feia la recollida selectiva d'orgànica i plàstic i vam crear una ruta a través de l'Agència de Residus. Val? També ens va donar suport en aquest aspecte a l'empresa Simbiosi, que avui també la tenim present entre nosaltres amb l'Anna, i vam fer aquest pilot. Què van guanyar les empreses? Tota la traçabilitat del residu, perquè els residus es portaven directament a l'ecoparc de Montcada. Aquest projecte hi van participar unes 12-13 empreses a l'inici i aquest projecte a dia d'avui encara continua. Per tant, les empreses l'han validat, l'han valorat i han decidit tenir la seva continuïtat. I és posar en valor, no?, aspectes doncs, que va generant el territori. I llavors, nosaltres també com a PIC creiem que falta pensar en global. Els polígons s'han de veure com un tot, independentment del conjunt de les empreses que el formin, perquè la força, ja repeteixo, avui en aquesta jornada s'ha parlat molt del tema de les associacions. ¿Vale? Anar units empeny projectes més macro, més grans. Per tant, és essencial que els polígons industrials comptin amb associacions empresarials fortes i sòlides. Nosaltres, a l'UPIC, amb aquest programa PAE 3040, parlem de polígons ecoindustrials. ¿Vale? Polígon ecoindustrial, evidentment, ara no els tenim. ¿Vale? Ara hem d'anar a el que són els polígons actuals. I en matèria de gestió de residus, doncs ens trobem que els polígons actuals, doncs, la gestió de residus està sense intercanvi, no hi ha reutilització de residus o és reutilització individual, hi ha absències de mètodes o hi ha molt pocs mètodes de cogeneració, hi ha absències de sistemes de gestió mediambiental compartits. Per què aposta l'UPIC? Per aquests polígons ecoindustrials, en els quals té molt sentit el que estem tractant avui, perquè hi ha d'haver intercanvi de residus entre les empreses, la reutilització de residus recuperats entre les empreses i si hi ha una associació, un sistema de gestió mediambiental liderat per l'òrgan gestor d'aquell parc empresarial. Quins avantatges ens pot portar tant al territori com a les mateixes empreses, que han de ser les que millor han de veure quins avantatges els hi pot portar, doncs aquests polígons, aquesta conceptualització de polígons ecoindustrials. Doncs un estalvi de costos a causa de la major eficiència en l'ús dels recursos, un estalvi de costos derivat de l'intercanvi de residus valoritzables, també un estalvi en capital derivat dels costos conjunts de tractament de gestió de residus i del tema mediambiental, els hi pot, si s'escau, generar ingressos per la venda de subproductes i també generació d'ingressos a causa de l'avantatge competitiu que li donaria l'empresa en el mercat a poder-se definir com a empresa sostenible. Amb això veig que no anem mal encaminats perquè en una conversa que vaig tenir, crec que va ser ahir o abans d'ahir, amb la mateixa Montse Monedero, em deia que el Consejo General de Càmeres de Comercio està valorant el poder fer una etiqueta d'empresa sostenible, per tant, doncs, ja està en la línia. Podria haver també una disminució de primes d'assegurances per disminució de riscos mediambientals i també una estabilitat d'ubicació d'empreses a causa de que les empreses veuen que en aquell polígon hi ha interaccions existents entre totes les empreses i que es creuen projectes de valor que en definitiva doncs, també els ajuden doncs, a reduir costos. No? L'empresa que busca doncs, beneficis i reducció de costos. I és això. I llavors doncs, també podria ser un reclam per atracció d'empreses en recerca de l'ecoeficiència, no? De polígons més ecoeficients. He intentat ser molt ràpida, molt concisa i aquesta és l'aportació doncs, que us fem des de l'UPIC. Tindreu la presentació, evidentment, a l'Enric o des de la Diputació de Barcelona us la faran arribar i a la vostra disposició pel que calgui. Moltes gràcies. Doncs escolteu, gràcies a totes per les presentacions. Ara sí que ja estem fora de temps. Havíem previst una mica de temps de preguntes, però bé, les preguntes que hagin hagut han anat sortint al xat i s'han anat responent.
I per tant, doncs això, gràcies, la idea era això, era explicar-vos que això anava més enllà de simplement una aplicació web, sinó que veiéssiu el potencial i coses que ja s'estan movent en aquest sentit i que us ajudessin a moure coses, a lligar coses que estigueu fent o que us permetés engegar coses que teníeu allò a la ment o al calaix, no? Per part nostra, doncs, seguirem treballant amb jornades d'aquest tipus, obert sempre a la vostra col·laboració. Agrair sobretot a la Montse i tota la feina de preparació al Montse Monedero de la jornada. Moltes gràcies, Montse. I això, recordar-vos, tindreu la sessió registrada en vídeo, totes les ponències, us ho passarem tot per correu, si no demà, doncs la setmana que ve. I si algú necessita certificat d'assistència, també quan us enviem el correu ens ho indiqueu que us el preparem i us el fem arribar. No sé, Montse, et deixo l'última paraula pel que vulguis. Sí, només el, bueno, deixar anar ja a la gent. Espero que hagi estat molt interessant. O sigui, hem intentat que hi hagués una gran diversitat. La veritat és que cada territori està treballant d'una manera diferent, però molt complementària. I jo crec que el conjunt de tots serà... traurem, diguem, un resultat molt interessant que el farem extensiu a tothom. Moltíssimes gràcies per assistir-hi, moltíssimes gràcies a tots els ponents. Esteu fent una feina realment de treure's el barret i seguim endavant, que tenim molta feina. I com deia Walt Disney, deixem de parlar i comencem a fer les coses si volem que surtin. Vale? A disposició de tothom, vale? per seguir treballant i per seguir col·laborant. Moltíssimes gràcies a Diputació, a la xarxa de pobles i ciutats sostenibles per aquest event, diguem, organitzar-ho. Molt bé, moltíssimes gràcies. Gràcies, Montse. Gràcies a tots. Gràcies, Montse. Per l'atenció. Gràcies, Montse. Gràcies a tots. Gràcies, Enric. Adéu i fins aviat. Adéu a vosaltres. Adéu, gràcies, superinteressant. Merci. Adéu, Santi. Adéu, Enric, i a tothom. Montse, una abraçada. Adéu. Adéu, Anna. Adéu, Santi. Adéu, Santi. Teresa i a tothom. Adéu, Santi, adéu. Teresa, una abraçada. Tu sempre tan positiva.